Benvinguts. Bon dia a tothom i benvinguts en aquest curs de conceptes bàsics de pressupost i finances públiques. Té format de jornada perquè així podem arribar a més gent i això té avantatges i inconvenients. L'avantatge és que podem ser molta colla avui seguint aquí. Crec que ara actualment som 120 persones ja connectades. Té l'inconvenient que no ens veiem tots, d'acord? Hem volgut salvar una mica aquests inconvenients a través del xat i de les preguntes. Per tant, tenim en Xavi de suport, que si vosaltres en qualsevol moment teniu alguna pregunta, l'escriviu en el xat i en Xavi m'avisarà i llavors doncs ja us intentaré donar resposta, d'acord? A veure, us copio aquí en el xat una adreça allà on podeu trobar el material, d'acord? Per tant, aquí si podeu entrar en un moment, veureu que hi ha la part 1 del curs i la part 2, d'acord? La part 1 és la part que farem avui, que està centrada bàsicament en l'explicació de les despeses i del procés d'elaboració de pressupost. I demà la Montse Bassols us explicarà la part d'ingressos i d'algun indicador de dèficit i de compte de resultats, etcètera, etcètera, d'acord? Per tant, aquí us podeu descarregar el material. Com que era una jornada, també és això, no és un format que es faci arribar la documentació als alumnes, a diferència dels cursos, per tant, us l'hem penjada aquí directament a la web. Doncs, si us sembla, comencem, d'acord? A veure, en aquesta primera sessió d'avui, què veurem? Doncs veurem una mica què són els pressupostos públics, què és el cicle pressupostari, veurem també quines entitats formen part dels pressupostos públics i quines no, també veurem quines són les estructures del pressupost, perquè, i quan parlem d'estructures, parlem de quina manera fem servir per agrupar tota aquesta informació pressupostària per poder-la visibilitzar. I després veurem què és el crèdit pressupostari, què és la partida, què és el crèdit pressupostari, què són les bosses de vinculació, que és un element que també és molt important a l'hora de gestionar la despesa. Veurem una miqueta de modificacions pressupostàries i després també veurem molt per sobre les diferents fases d'execució. I ja per acabar l'última part, veurem una mica de les grans xifres del pressupost de despeses. En aquest cas, del pressupost 2022 que hem estrenat aquest any. D'acord? La idea que tinc és que puguem fer una petita pausa de 5-10 minuts, pensava cap a 11:45. D'acord? I llavors allà pararem uns 10 minuts i llavors tornarem a continuar fins a les 12. D'acord? Per tant, si us sembla, comencem. La idea que tenim d'aquest curs és que és un curs que aquí no entrarem molt a fons en moltes coses. Ja sabeu, és un curs de conceptes bàsics. Per tant, aquí la idea que tenim és de passar una pinzellada per sobre i deixar-vos recursos per poder... Llavors, qui tingui interès en algun àmbit concret, pogués tirar del fil. També podeu mirar a la web de pressupostos els diferents cursos de formació ja més específics que fem i si us en interessa algun, us el poseu en el calendari i quan sigui hora el demaneu. Per tant, la idea d'avui i de demà és que tingueu una visió general del pressupost i d'aquests conceptes pressupostaris. A la sessió de demà, el que veureu amb la Montse Bassols és una mica l'estructura del pressupost d'ingressos, el compte financer, veurem una pinzellada de regles fiscals, de l'objectiu de dèficit, de deute, la regla de despesa que també ens aplica. Ara actualment les tenim suspeses per culpa de la Covid, però és d'esperar que en algun moment o altre els recuperarem. I això també és una cosa que acaba limitant el marge de maniobra que tenen les administracions públiques a l'hora d'actuar. I per acabar, també us deixarà una pinzellada de transparència en finances públiques, un seguit d'enllaços on publiquem tot allò que fem en relació al pressupost i a les finances o l'estat de les finances. Per tant, si us sembla bé, comencem amb la primera part i comencem pel primer punt de què són els pressupostos públics. Doncs quan parlem de pressupostos públics, aquí el que ens referim a que és un pla. Es diu que és un pla econòmic i financer associat a l'estratègia del govern. Per tant, al final, els pressupostos posen números
no? I quantifiquen i posen diners en allò que seria la voluntat política, no? I el pla de govern. Per tant, és una eina de planificació, és una eina de programació, també és una eina de control, no? Perquè ja veurem doncs, que l'aprova el Parlament, doncs, dona, i en aquest punt doncs, també hi ha un punt de vigilància, ha de seguir unes normes, no? L'intervenció també ens vigila. També és una eina de seguiment i d'avaluació d'aquestes actuacions del sector públic. D'acord? Per tant, al final, el pressupost i l'execució del pressupost és una manera que al final estem vetllant perquè se'n fa dels impostos, no? Que estem recaptant a la gent, no? I quan els hi tornem en forma de despesa pública, doncs ha passat pel pressupost. I aquesta és la manera de, a través del pressupost, es pot controlar, no? Què s'ingressa i què s'acaba gastant. El pressupost té un caràcter anual, també, no? I ens diuen que, per tant, cada any tenim un pressupost i la llei de pressupostos té una vigència d'un any exacte. Quan s'acaba l'any, si no tenim una nova llei de pressupostos, l'hem de prorrogar, que això també ho veurem, d'acord? Per tant, la llei de pressupostos ens dura des de l'1 de gener al 31 de desembre i, per tant, és una llei que caduca. I si no en tenim una de nova, no? Que la vingui a substituir, necessitem doncs, instrumentar una pròrroga, d'acord? Que la llei de finances doncs, ja preveu que sigui automàtic. Llavors, té caràcter anual i en el pressupost el que diem és que hi figuren la previsió d'ingressos que es preveuen ingressar, que es preveuen recaptar i el crèdit que com a màxim es podrà gastar. No? Com a màxim es podrà gastar i aquí trobeu un asterisc que ens diu el Parlament ens habilita a gastar com a màxim una determinada quantitat de diners, no? Amb una finalitat, amb unes actuacions concretes. Doncs bé, aquest com a màxim només afecta en aquelles entitats que tenen caràcter limitatiu, per tant, a l'administració de la Generalitat i a tots els seus departaments, a les entitats autònomes i també doncs, als consorcis que tenen caràcter administratiu. D'acord? Altres tipus d'entitats que també trobarem en el pressupost en diem que són entitats amb un pressupost estimatiu. No? Penseu, per exemple, en Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, doncs, bueno, ells fan un pressupost, però aquell pressupost és una estimació de les despeses que tindran en funció de si tinguessin més o menys viatgers o, més, no? O altres entitats, més volum o menys volum d'activitat, doncs llavors doncs, el seu pressupost es pot anar adequant. No? I si tinguessin més ingressos, doncs podrien acabar fent despeses. Per tant, en algun tipus d'entitat, el pressupost només és una orientació. I en canvi, amb altres entitats, i sobretot en l'àmbit no? administratiu de la Generalitat i dels departaments, doncs és limitatiu. Allò és una quantitat que com a màxim es podrà gastar. I la quarta característica dels pressupostos és que el pressupost l'aprova el Parlament en forma de llei, d'acord? Per tant, té tot un marc jurídic al darrere amb un seguit de, no? d'obligacions i de compromisos. I té un tràmit específic, també. Si veiem una mica una pinzellada del cicle pressupostari, doncs distingim tres fases. La primera és l'elaboració del pressupost, la segona l'execució i la tercera la liquidació. En la primera fase, que seria l'elaboració, doncs bé, aquí hi ha tota la feinada no? de poder planificar, de pressupostar, d'elaborar tota la documentació pressupostària no? i de portar-la primer al govern perquè aprovi el projecte de llei i després al Parlament no? perquè allà sigui discutit i debatut i al final doncs, el Parlament l'acabi aprovant. Com que elaborar el pressupost, ja veureu que és una cosa que ocupa a tota l'administració del sector públic, per tant, a totes les entitats del sector públic, involucra més de 200 entitats elaborant el pressupost alhora. El que fem és organitzar-ho una mica, tot aquest procés, amb les ordres d'elaboració del pressupost. I aquí també us deixem un link perquè pugueu accedir doncs, en aquestes ordres. Aquí, en aquestes ordres d'elaboració del pressupost, el que s'estableixen són els terminis, els tipus d'informació, quina informació s'ha d'entrar directament al sistema, quina informació s'ha d'enviar amb unes plantilles que habilitem a tals efectes a la Direcció General de Pressupostos, etcètera, etcètera. Per tant, intento organitzar una mica aquest procés. En la fase d'execució, doncs aquí és quan ja tenim un pressupost aprovat i el comencem a gastar, quan els departaments comencen a fer despesa i quan les entitats comencen a fer despesa i també com executem els ingressos, d'acord? Com van arribant les transferències de l'Estat, com va la recaptació d'impostos, com van arribant transferències d'altres administracions, els fons europeus, etcètera, etcètera. I de tot això anem fent seguiment. Alguns recursos públics també us deixem aquí que podeu consultar. Doncs pressupostos, us deixem informació sobre pressupostos oberts, també sobre informació sobre execució, que aquí hi ha tant la banda de l'execució
més fina i més pormenoritzada de la intervenció general, on podeu veure, no?, l'execució de cada departament i fins i tot baixar a nivell de partida, i també podeu consultar, doncs, aquest informe mensual d'execució, que aquí el que l'elaborem des de la Direcció General de Pressupostos, i és on intentem explicar cada mes com està anant l'execució, quines són les principals modificacions pressupostàries que s'estan fent, no?, i quin és el ritme d'execució de la despesa. Com que aquest informe ens ha anat creixent tant i tant, també fem una versió express, no?, que és un informe en 2 minuts, que es diu. Això és una infografia que només va dient, doncs, com van els ingressos, com van les despeses i com va el resultat pressupostari, no?, aquesta diferència entre ingressos i despeses. I un cop hem executat tot el pressupost, és a dir, un cop ha passat tot l'any, arriba el moment de la liquidació, d'acord?, que és quan ja tanquem els comptes. I en aquest cas, doncs, es presenten els comptes anuals, això és competència de la intervenció general, i a partir d'aquí, doncs, entra el procés d'avaluació i d'auditoria, no? La intervenció general, doncs, elabora el compte general, i aquí també us deixem, doncs, l'accés als documents per si és del vostre interès. La sindicatura de comptes, doncs, també elabora els seus informes sobre aquest compte general i, per tant, doncs, diu si s'adequen o no a llei, etcètera, etcètera. I fa un seguit d'observacions i consideracions. I per compte hi ha no només un seguiment comptable, sinó que ja veureu, ara veurem una mica més endavant, que nosaltres fem un pressupost a la Generalitat de Catalunya que es diu pressupost orientat a resultats i, per tant, quan fem el pressupost estem dient quins objectius volem assolir, quins problemes pretenem solucionar. Doncs bé, per llavors veure si això ho estem assolint o no, necessitem la pota de l'avaluació, d'acord? L'avaluació, doncs, és una branca, no?, de l'economia, que el que ens fa és avaluar, no?, si allò que nosaltres hem dit o aquell programa que hem volgut tirar endavant per pal·liar algun problema o per assolir algun objectiu, bàsicament per solucionar algun problema a la societat, no?, per crear-los algun valor afegit, doncs a través de l'avaluació podem comprovar com està funcionant aquest programa. I aquí també us deixem, doncs, aquests enllaços en l'àmbit d'Ivalua, no?, que en el cas de la Generalitat, doncs, és el referent d'avaluació. D'acord? I en aquest cas, doncs, avalua des de diferents àmbits, no?, des del disseny, des de l'impacte, també amb àmbits d'eficiència o de cost-benefici, una avaluació potser també més econòmica, doncs hi ha diferents aspectes de l'avaluació de la despesa pública que es poden tenir en compte i aquí podeu trobar diversos exemples. No us hem posat aquí l'enllaç, però també a la web del Departament d'Economia, a l'àmbit de seguiment de les finances, allà també podeu trobar informació en concret de l'avaluació econòmica, d'acord?, que és una de les vessants de l'avaluació. Si ara ens anem al calendari, vale?, quan fem el pressupost, elaborar el pressupost gairebé podríem dir que ens ocupa tot l'any. Llavors, aquí hem intentat identificar les fases, doncs, des del primer moment que necessitem un escenari pressupostari, no?, perquè quan comencem a fer el pressupost sabem que no és el mateix fer pressupost en temps de crisi que en temps de bonança econòmica, no?, perquè la recaptació d'ingressos no serà la mateixa. Per tant, el primer que necessitem, doncs, és un escenari macroeconòmic, d'acord? I necessitem també veure una mica quin és el panorama de l'economia, que fem indicadors de benestar i progrés social, doncs diferents tipus, no?, d'indicadors que ens puguin orientar una mica sobre quines són també les necessitats. I a partir d'aquí construïm uns primers escenaris a mitjà termini, d'acord?, tant d'ingressos com de despesa. Fem una primera previsió, de dir, bueno, els ingressos els propers 3 anys cap on se'ns aniran i les despeses, si no prenem cap nova decisió, cap on se'ns aniran. I a partir d'aquestes regles fiscals, no?, d'un objectiu de dèficit i de deute, que ens limiten aquest marge de maniobra, doncs agafem els ingressos, agafem un marge de dèficit possible que poguéssim fer i això ens acabaria donant, doncs, una primera orientació del límit de despesa. I, per tant, podríem construir un primer límit de despesa.
Després, cap als mesos de febrer, març, abril, construïm el que en diem el pressupost base. D'acord? Intentem construir aquella base de dir, bueno, del pressupost de l'any anterior, què és el que no ha de continuar perquè acaba, no? Què és el que hem de calcular la recurrència perquè resulta que l'any que ve, l'any passat només hi havia 3 mesos i ara hi haurà tot l'any. D'acord? Per tant, intentem calcular el pressupost base, que serà el que començarà a projectar aquesta despesa tendencial, sense encara haver decidit coses noves. I comencem a treballar també en aquests sostres de despesa dels departaments, per tant, en aquests límits, no? En aquests possibles límits de despesa dels departaments. És a dir, bueno, un cop tenim el límit global que ens hauria donat el primer escenari, doncs comencem a intentar tenir una primera aproximació com ho repartiríem per departaments. Al voltant del mes d'abril, maig, també és el moment en el que publiquem l'ordre, d'acord? D'elaboració dels pressupostos. I en aquest moment, doncs, és quan es llança i es comença i, formalment el procés d'elaboració. El punt 4, aquest informe d'orientacions pressupostàries, és novetat d'aquest any, d'acord? Aquest any 2023 serà la primera vegada, perdó, 2022, per al pressupost 2023 serà la primera vegada que el farem, d'acord? I això és un canvi normatiu que hi ha hagut ara a la llei de finances, a la llei de mesures d'enguany. S'ha aprovat una modificació de la llei de finances on es preveuen dos informes nous que acompanyin la documentació pressupostària o que enmarquin la documentació pressupostària. I un és l'informe d'orientacions. En aquest informe d'orientacions el que hi haurà una mica, doncs, és la concreció d'aquest escenari i d'aquests sostres de despesa. I l'altre, que és nou, és aquest, és el número 14 que veieu aquí baix en el requadre, que és l'informe de perspectives pressupostàries a llarg termini. D'acord? Aquest està una mica fora del procés d'elaboració de pressupost, però aquí la idea és veure una projecció tendencial de les finances, no? De dir, si no fem res, no? Cap on se'ns en van els ingressos i cap on se'ns en van les despeses. Sabem que a llarg termini, doncs, hi ha moltes coses que pressionen la despesa, l'envelliment de la població, el desplegament, no? De noves innovacions, no? En tractaments mèdics, decisions que s'estan prenent, no? Actualment en l'àmbit d'educació poden tenir una repercussió rellevant a llarg termini, com són gratuïtats, no? De P2. Ara començarem amb el P2, no? A les llars d'infants que sigui gratuït, doncs, però la idea és que això sigui gratuït llavors el P1 i llavors el P0. I una de les altres coses que es comença aquest any és també la reducció de ràtios de P3. Doncs bé, reduint ràtios a P3 i has de preveure que això es vulgui anar desplegant a P4, P5, a primer, segon, etcètera, etcètera. Tot això pot acabar tinguent, si es desplega completament, un impacte molt rellevant a les finances. Doncs bé, a través d'aquests escenaris a llarg termini, el que intentem és conjugar tota aquesta informació i veure una mica de dir, bueno, amb el que ja hem decidit avui en dia, cap on se'ns en va la despesa. I si veiem que els ingressos ens creixen un 4 i la despesa ens creix un 6, doncs ja està per 100 cada any, no? Doncs aquí ja veuríem que podem tenir un problema. Per tant, la gràcia d'aquests informes és poder veure, no?, quin és l'encaix que hi ha entre els ingressos recurrents i la despesa recurrent, per vetllar per aquesta sostenibilitat de les finances, no?, per garantir, doncs, que els ingressos són suficients per mantenir la despesa que estem assumint. D'acord? Doncs, per tant, aquest 14 l'hem fet, aquí diu com a mínim s'ha de fer un cop cada 5 anys, la idea és que aquest any, doncs, el presentarem i llavors, com que això és més feixuc de construir, comptem, doncs, més o menys cada 5 anys a actualitzar-lo. D'acord? Ara deixem aquest parèntesi de la sostenibilitat a llarg termini i tornem a l'elaboració del pressupost. I ara ja ens situem als mesos de juny-juliol, d'acord? I els mesos de juliol potser és quan tenim una feina més intensa, perquè és quan ens arriben la informació d'ingressos per part de l'Estat. Demà ja veureu la Montse, doncs, que el model de finançament ens explica més del 80% dels ingressos de la Generalitat, i aquesta informació de la previsió dels ingressos del model de finançament que tindrem per l'any següent no ens arriba fins a finals de juliol. Per tant, no és fins a finals de juliol que tenim prou informació rellevant en els ingressos per poder
acabar decidint, no?, quins són els sostres de despesa tan globals com repartits per departaments. També normalment és aquests mesos de juliol quan se'ns aproven els objectius fiscals. I per tant, aquí en el punt 5 teniu aquesta caixeta d'actualització dels objectius fiscals, que és en el moment, doncs, que ens diuen quin és l'objectiu de dèficit, quin és l'objectiu de deute i quina és la regla de despesa. I per tant, doncs, això ens determina quins seran els límits que podrem acabar comunicant. Per tant, a l'agost, a principis d'agost, si tenim sort, i si no, doncs a finals d'agost acabem comunicant aquests límits en els departaments i les assignacions departamentals o de cada agrupació departamental que corresponen als departaments. I a partir d'aquí entra la feina més intensa. El mes de setembre és quan els departaments, a vegades pel camí, doncs, juliol i agost aquí no està posat, però hi ha tot el tema de la negociació pressupostària, no? Els departaments, bueno, les seves propostes, ens hi caben, no ens hi caben, mai caben les propostes que fan els departaments i, per tant, hi ha d'haver-hi aquesta negociació juliol i agost i principis de setembre entre consellers i conselleres, doncs, per arribar a trobar aquest encaix, d'acord? Que l'assignació de pressupost sigui suficient per atendre el que volen iniciar els exercicis següents, d'acord? O el curs següent. I llavors es veure, doncs, bueno, quins marges hi ha per poder-ho acabar encaixant tot. Doncs un cop ja aquesta, diguéssim, un cop ja s'ha acabat aquesta negociació i es poden entrar les dades, doncs ens situem aquí en el mes de setembre, a vegades finals de setembre, per entrar tota la documentació al sistema. D'acord? Per tant, setembre, octubre són els mesos més intensos d'entrar dades per part dels departaments, perquè no només és entrar els diners, no?, el crèdit que correspon a cada una de les partides, sinó que és tota la resta de documentació que acompanya els pressupostos, que ja veureu que és molta. D'acord? Comptem, doncs, que normalment cap al novembre el govern pot aprovar el projecte de pressupost amb tota aquesta documentació i es pot presentar al Parlament. I llavors el Parlament, doncs, entra en el seu procés, ja hem dit que com que s'aprovava en forma de llei, és una llei que té un tràmit especial, d'acord? Que té també el reglament del Parlament, preveu com s'ha de tramitar aquesta llei i, per tant, doncs, necessita gairebé 2 mesos de tràmit, d'acord? Perquè passin votacions en comissió, votacions al ple, esmenes, etc. D'acord? Per tant, la idea és, com aquest any hem aconseguit per al pressupost 2022, doncs que entrés amb suficient temps en el Parlament perquè pogués estar aprovat abans de final d'any. I, per tant, doncs el dia 1 de gener, o el dia 2, hàbil, ja poguéssim tenir aquest pressupost a punt. Aquí, perdó, aquí també hi ha un asterisc, a veure si puc anar endarrere, sí. Hi ha un asterisc del calendari i és perquè aquí ens diu sense pròrroga pressupostària, d'acord? Això és el calendari que ens ocupa, ens hauria d'ocupar en un any normal. El que passa és que la Generalitat hem portat molts anys en pròrroga. De fet, ara hem aprovat un pressupost quan feia 10 anys que no aprovàvem un pressupost a temps. Per tant, l'habitual era que convivís aquesta elaboració de pressupost també amb un procés de pròrroga pressupostària. D'acord? Perquè encara que no hi hagi llei de pressupostos, doncs els departaments necessiten un pressupost prorrogat amb el que seguir treballant. I llavors, doncs, quan aquí afegim en aquest calendari la pròrroga, doncs tots els terminis s'escurcen més i es dificulten més. Però si no hi ha pròrroga pressupostària, aquest és el calendari habitual. Ara anem a una altra pregunta, que és quines entitats, quan parlem de pressupostos públics, de què estem parlant, no? O quan parlem dels pressupostos de la Generalitat, de què estem parlant? Qui hi ha, no?, a dins dels pressupostos de la Generalitat? O qui és que té l'obligació de presentar els seus comptes juntament amb el de l'administració de la Generalitat? Doncs fixeu-vos, això són dades del pressupost 22 i tenim 207 entitats. Si mireu l'última columna, el total d'entitats incloses en el pressupost són 216. Quin tipus d'entitats hi ha aquí? Doncs bé, la primera, per files ara miro, la primera fila és la Generalitat, aquí és l'administració de la Generalitat. Aquí hi ha tots els departaments, hi ha un seguit de fons no departamentals que després també els veurem, i els òrgans superiors. I els òrgans superiors també formen part d'aquest pressupost de l'administració de la Generalitat. Quan diem òrgans superiors, doncs estem parlant del Parlament, de la Sindicatura de Comptes, del Síndic de Greuges, etcètera, etcètera, del Consell de Garanties Estatutàries. No? Són tots aquests que no tenen un pressupost propi d'ingressos, per tant, no són una entitat amb ingressos i despeses, sinó que només tenen un estat de despeses que s'integra en el pressupost de la Generalitat i, per tant, es nodreix de tots els ingressos de la Generalitat.
El següent paquet són les entitats autònomes administratives. En aquest cas, doncs, en tenim, i el CatSalut també. Val? Per tant, tenim 20 entitats autònomes administratives i el CatSalut, que també l'agrupem en aquest subsector. I això és el que en diem el sector públic administratiu. D'acord? I aquest sector públic administratiu era el que històricament tenia, no, el pressupost limitatiu i era l'àmbit de seguiment de l'execució pressupostària. Ara, en els darrers anys, doncs, hem intentat anar-ho ampliant una mica i si mireu, doncs, l'informe d'execució mensual, l'ICS, que és una entitat de dret públic i que, per tant, la trobaríem, doncs, unes files més en avall, aquí on hi ha aquests 49 entitats de dret públic, aquí a l'ICS, doncs l'ICS també l'afegim en aquest seguiment d'execució pressupostària, d'acord? Parlem de com un sector públic ampliat, administratiu ampliat també amb l'ICS. Fixeu-vos, aquí tenim els diferents tipus d'entitats per naturalesa jurídica, d'entitats autònomes comercials. Ara només ens queda l'EADOP, que és l'entitat del Diari Oficial. Entitats de dret públic en tenim 49, societats mercantils 32, consorcis 64, fundacions 37 i, per tant, que considerem entitats del sector públic, en tenim 205. Què vol dir que siguin del sector públic de la Generalitat? Vol dir que la Generalitat hi té majoria, vale? Que la Generalitat hi mana, que té com, és 100% de la Generalitat, les entitats autònomes i les de dret públic, doncs és 100% Generalitat, però si és una societat mercantil, un consorci, una fundació, si considerem que és un consorci del sector públic de la Generalitat, vol dir que la Generalitat hi té més del 50%. I el mateix en el cas de les fundacions. Per tant, vol dir que hi tenim majoria i, per tant, vol dir que allà és on hi haurem de retre més comptes, perquè allò és competència directa de la Generalitat de Catalunya. Què tenim a la segona? I per tant, també en aquestes entitats del sector públic, abans de saltar de columna, també és important explicar que el nivell d'informació pressupostària en aquests casos serà màxima, d'acord? Faran memòries de programa, faran annexos de personal, etcètera, etcètera. Aquí la informació és màxima. Ara ens anem a les entitats en aquesta columna, que es diu entitats APSEC, d'acord? I aquí fixeu-vos, les primeres, la Generalitat, entitats autònomes, en tenim tantes, són sector públic, com APSEC. Ara bé, si ens anem a les entitats de dret públic o les societats mercantils, aquí ja veiem que hi ha algunes entitats de dret públic o algunes societats mercantils o alguns consorcis o algunes fundacions que són sector públic però que no són APSEC, d'acord? Què vol dir això? APSEC són totes aquelles entitats que són considerades administració pública d'acord amb les normes del SEC. Per entendre-ho d'algun, i que són administració pública de la Generalitat, d'acord? Perquè ho entengueu, al final, el sistema europeu de comptes, i ara fem un petit parèntesi, és que quan ens apliquen aquestes regles fiscals del dèficit i del deute, ho fan d'acord amb el sistema europeu de comptes. D'acord? El sistema europeu de comptes és la comptabilitat nacional, el que ajuda, doncs, a poder-nos comparar entre tots els països i parlar del PIB, no?, d'Espanya, del PIB de Catalunya, del PIB de França. Vale? Això és el que ens ajuda a aquest sistema europeu de comptes i també ens ajuda a calcular el dèficit de les administracions públiques. Llavors, aquí hi ha unes normes concretes, no?, que ens diuen si allò és administració pública o no i si el dèficit, no?, computa pel compliment de les regles fiscals o no. Ens podem trobar que una entitat sigui del sector públic, però que no sigui administració pública. Vol dir, en aquests casos, que en diem que opera en condicions de mercat. Per tant, aquí és una empresa que té els seus beneficis i que la seva despesa es finança no amb impostos, sinó que es finança amb els seus ingressos de mercat, no? amb la seva activitat. En canvi, totes aquelles entitats del sector públic que necessiten l'aportació d'impostos, és a dir, que són deficitàries i que no es poden finançar només amb ingressos de mercat, els considerem administració pública. D'acord? Així és dit de manera senzilla, eh? Si teniu més interès, doncs us apunteu a un curs de dèficit i estabilitat pressupostària, que allà, doncs, entrem una mica més a fons o en cursos específics que es poden fer en aquest àmbit, d'acord? Perquè la casuística, doncs, és complicada, perquè determinar si una entitat és administració pública en termes sec o no, doncs també té el seu intríngulis, eh? Però si només ens volem quedar amb la idea és que és administració pública tota aquella entitat que necessita una aportació
d'impostos de finançament, que necessita una aportació del sector públic per poder dur a terme la seva activitat, que no té prou ingressos de mercat per poder tirar endavant. Llavors, fixeu-vos, aquí tenim de les 205 entitats que són del sector públic de la Generalitat, només 182 es consideren administració pública. Per tant, quan vulguem calcular si complim o no l'objectiu de dèficit, no ens importarà el dèficit el resultat de totes les entitats, sinó només d'aquestes 182. De fet, ja podem avançar que les que no hi són és perquè no tenen dèficit, no? Perquè si tinguessin dèficit de manera continuada i necessitessin aportacions del sector públic, ja farien el salt cap a dintre, d'acord? Ara bé, quines són, per sota d'aquests 182, aquestes files que ens diuen entitat autònoma administrativa, unes societats mercantils que no estan en el sector públic de la Generalitat, fixeu-vos, aquí tenim 11 entitats que no tenen una participació majoritària de la Generalitat de Catalunya, sinó que la Generalitat hi participa en minoria i, per tant, no es consideren entitats del sector públic de la Generalitat, però, en canvi, sí que estan assignades en el sector administració pública de la Generalitat. Sí que afecten en el càlcul del dèficit. I aquestes per què ens les han assignat? Doncs a vegades es tracta per diferents criteris de les normes del SEC, però també l'exemple fàcil és, per exemple, consorcis que pot tenir la Generalitat amb béns locals, no? amb molts municipis o en col·laboració amb diputacions, o amb consells comarcals, o amb qui sigui. Pot ser que la Generalitat no tingui majoria, perquè només és una part, i la resta del consorci són moltes entitats locals. I, per tant, no forma part del sector públic de la Generalitat perquè no hi té majoria. Ara bé, com que la Generalitat és qui potser té la participació majoritària o és el nivell d'administració superior per sota de tots aquests ens locals i els hem d'assignar a algú, l'acaben assignant a la Generalitat. D'acord? Perquè al final, de totes aquelles entitats que estiguin classificades dins de l'administració pública en termes secs, s'han d'assignar en alguna administració. I, per tant, quan hi ha moltes administracions que hi participen, doncs llavors l'assignen en el nivell superior, que en aquest cas seria el cas dels consorcis i de les fundacions. Per tant, quan ens anem a l'última columna, en aquestes entitats incloses en el pressupost, és dir, qui tindrem en el pressupost? Doncs totes aquelles entitats que formen part del sector públic, les 205, més totes aquelles que, tot i no ser del sector públic, són APSEC. I, per tant, també els hem d'incloure per poder calcular el dèficit i veure si estan complint o no les regles fiscals. Els requeriments d'informació d'aquestes entitats, d'aquestes 11 entitats, doncs és mínim. I ja veureu que en la documentació pressupostària, doncs normalment fem la informació d'aquestes entitats amb un annex, que es diu l'annex de les entitats amb participació no majoritària de la Generalitat. D'acord? Perquè aquí només necessitem just el pressupost, els comptes de pèrdues i guanys, balanços i la informació comptable mínima imprescindible per poder calcular quin és l'impacte del dèficit d'aquestes entitats en el dèficit de la Generalitat. D'acord? Per tant, aquí ara, en aquestes boles, el que hem intentat representar són tots aquests diferents àmbits. D'acord? La primera bola a dintre hi tenim la Generalitat i també a sota hi ha les xifres. No? En aquestes pastilles trobem els diferents imports. No? Per tant, diuen, quin és l'import? No? Quin és el pressupost de la Generalitat? Doncs veurem que el pressupost té moltes xifres. Si ens quedem només amb la Generalitat, amb l'administració de la Generalitat, aquesta una entitat que té tots els departaments a sota i els òrgans superiors, parlarem de 38.139 milions d'euros. Si parlem del sector públic administratiu, que inclou la Generalitat i una mica més, les entitats autònomes i el CatSalut, doncs ja arribarem a 38.224 milions d'euros. Si parlem de sector públic, tot el sector públic administratiu i una mica més d'entitats, arribarem a un pressupost de 42.169 milions d'euros. D'acord? Aquí ja veieu que fem un salt i aquest salt el fem perquè estem afegint entitats que tenen ingressos propis, d'acord? Que són addicionals en els de la Generalitat. I si ens quedem només amb el conjunt de les entitats APSEC, i això és una intersecció, no? Tot el sector públic administratiu és APSEC, tota la Generalitat és APSEC, però del sector públic només hi ha un trosset que en sigui. Vale? Si agafem aquest trosset i li afegim les entitats que, tot i no ser del sector públic,
són APSEC, doncs tindríem aquest import, 41.535 i aquestes 193 entitats. Xavi, digues. Hi ha dues preguntes. La primera era si parlaràs una mica de la tramitació de la pròrroga pressupostària. Vale, bueno. I l'altra? L'altra, que és més relacionada amb això, si aquests imports que apareixen aquí són consolidats. Sí, aquests imports són consolidats. D'acord? Són aquí sota, són els capítols 1 a 8 de despesa, que ara veurem entrar la casuística dels capítols, però això són dades consolidades. Ara veurem també com ho fem per consolidar-ho. De la pròrroga pressupostària, només una pinzellada. El que fem normalment és fer un decret de pròrroga o en alguns casos hem arribat fins i tot a fer una instrucció de pròrroga. I el que es diu en el decret de pròrroga doncs són quines normes regeixen la gestió del pressupost durant la pròrroga pressupostària. No és copiar directament el pressupost de l'any anterior cap a l'any següent, perquè el que es fa amb la pròrroga és que a vegades aquelles modificacions pressupostàries que s'han fet durant l'any i que té sentit per canvi de competències a vegades entre departaments, té sentit mantenir-les i que no s'hagin de tornar a tramitar amb el pressupost prorrogat, doncs totes aquestes modificacions pressupostàries ja es posen a la pròrroga. I, per tant, el crèdit inicial prorrogat és el crèdit inicial del pressupost anterior amb algunes d'aquestes modificacions pressupostàries ja incorporades. Algun any també, si xafardegeu a la web de pressupostos i veureu allà tots els decrets de pròrroga que s'han anat aprovant, algun any s'han posat normes de disposició. A vegades feien pròrrogues molt restrictives. Clar, la pròrroga no la podem... Al final, la pròrroga el que hi ha és gestionar el pressupost mentre no s'aprova un nou pressupost. Llavors, a vegades hi ha moments en què si el pressupost de l'any següent... pot ser susceptible de molts canvis respecte a la pròrroga, potser és necessari fer una pròrroga més restrictiva, perquè no ens trobem que quan ja aprovem el pressupost nou ja estigui tot gastat. D'acord? En depèn de quins àmbits. Per tant, en alguns casos hem aplicat restriccions de pròrroga, d'en quina mesura es podien anar disposant els crèdits, d'acord? O la pròrroga sortia amb imports retinguts. Això que tingui interès, doncs podeu anar veient les diferents casuístiques dels decrets de pròrroga. Però els darrers anys feien pròrrogues... com que, o havien d'aturar tot l'any o havien de ser curtes, perquè ja s'estava tramitant el pressupost, les fèiem sense cap retenció de crèdit ni sense cap limitació de la disponibilitat, només amb aquests ajustos de modificacions de crèdit de l'any anterior que s'havien de traspassar, que tenia sentit traspassar-les a l'any següent. Sí? Seguim, doncs, va. Si mirem, ara això és una evolució de les entitats que han format part del pressupost al llarg dels anys. Fixeu-vos, el 22 ni teníem, dèiem que ni teníem 221, però al llarg dels anys hem anat incorporant entitats, no? Des del primer pressupost que es va fer l'any 79, que només hi teníem 7 entitats, fins l'any 2009, que ni teníem 288, fins a l'actualitat, que ni tenim 221. Fixeu-vos en aquí el creixement de les entitats en el pressupost té dues línies, una línia fosca i una línia blau cel. Les barres més fosques són les entitats que hem anat incorporant, les entitats del sector públic que teníem posades en el pressupost. I amb color blau cel tenim les entitats no incloses en el pressupost, d'acord? I, per tant, aquí veiem que durant uns anys aquest blau cel eren entitats que no estaven posades en pressupost. Per tant, quan estàvem veient que hi havia molt de creixement, sobretot el 2007, 2008, 2009, aquí era perquè estàvem... no creant més entitats, que en el fons, una miqueta sí que teníem entitats noves i creixíem, però el creixement més gran venia de perquè entitats que històricament no estaven posades en el pressupost s'estaven incorporant en el pressupost. I ara, actualment, fixeu-vos que fora del pressupost només ens queden 2, 4, 9, 5 entitats. I això són entitats que o bé estan en dissolució o bé són entitats que s'han donat d'alta fa molt poc i encara no estan operatives i, per tant, no té sentit posar-les encara en pressupost. D'acord?
Quina és la gràcia d'això? Doncs és que tenim el mandat, o per què es va fer tot aquest procés d'incorporar entitats en el pressupost? Doncs perquè tenim el mandat de l'Estatut d'Autonomia, que ens diu que totes aquelles entitats que són del sector públic han d'estar en el pressupost de la Generalitat. Per tant, en aquí aquests anys, no, d'intentar posar totes les entitats i minimitzar les que estaven fora. No? Al final és una qüestió de transparència, de què se sàpiga, no? I de què puguem tenir aquesta visió de conjunt de què es fa, doncs, amb tots els recursos públics que es gestionen. Una altra cosa aquí també rellevant, doncs, és aquest procés que del temps de les retallades i de la consolidació fiscal, doncs, de tot aquest esforç que es va fer per reduir el nombre d'entitats, d'acord? Que es van dissoldre, es van fusionar o es van prendre tot un seguit de mesures per reduir el nombre d'entitats i per això doncs van passar de 288 a 211, d'acord? Segueixo. Ara anem a parlar una mica dels pressupostos consolidats. No, algú preguntava, això són dades consolidades? Doncs sí, són dades consolidades. Ara bé, quan diem dades consolidades, què vol dir? Doncs bé, el primer de tot és que heu de tenir present que cada entitat té un estat d'ingressos i un estat de despeses. Vale? Per això dèiem, el pressupost de l'entitat X té un pressupost d'ingressos i un de despeses i coincideix, el total d'ingressos és igual al total de despeses. L'única excepció en aquesta norma és el pressupost de la Generalitat, de l'administració de la Generalitat, d'aquesta entitat 1000. Vale? Que aquí tenim un únic estat d'ingressos i tenim múltiples estats de despeses. D'acord? En tenim els òrgans superiors, cada òrgan superior té el seu estat de despeses, els departaments també tenen els seus estats de despeses i els fons no departamentals. Però la suma de tots aquests estats de despesa coincideixen amb l'estat d'ingressos. Quan volem sumar el pressupost de totes aquestes entitats que tenim en el pressupost, doncs bé, fixeu-vos, en aquí, clar, si fossin que tots tinguessin ingressos que venen de fora, no? Seria fàcil, ho podríem sumar tot, però aquí el que sabem és que tenim entitats que reben ingressos del departament i potser aquestes entitats tornen a transferir recursos i també els tenim en el pressupost. Vale? Per tant, tenim transferències internes entre totes aquestes entitats que tenim en el pressupost. No? Pensem en el Departament de Drets Socials que finança l'Agència Catalana de l'Habitatge i, per tant, li fa una transferència. Per tant, aquesta despesa està en el Departament de Drets Socials i, per tant, en el Departament de la Generalitat i també està la despesa a l'Agència Catalana de l'Habitatge. Si l'Agència Catalana de l'Habitatge fa una transferència al Consorci d'Habitatge de Barcelona, doncs en aquest cas tindríem la despesa tres vegades. Vale? Tindríem la despesa en el departament, a l'Agència de l'Habitatge i al Consorci de l'Habitatge de Barcelona. D'acord? Per tant, en aquí el que ja veiem és que no podem sumar directament, perquè si sumem tots els ingressos i totes les despeses estarem duplicant ingressos i estarem duplicant despeses. Fixeu-vos en aquí, no? Tenim un pressupost, això és un exemple tonto, però per veure com funciona. Tenim un pressupost, l'entitat A té un pressupost de 10, però fa una transferència i l'entitat B té un pressupost de 7, però l'entitat A fa una transferència de 2 milions a l'entitat B. Com consolidem els ingressos? Doncs bé, agafem els estats d'ingressos de les dues entitats, 10 més 7, i li restem aquesta transferència interna. D'aquesta manera tenim que el conjunt d'aquestes entitats tenen un ingrés consolidat de 15. Què vol dir això? Doncs que l'ingrés total d'aquestes entitats que no prové d'elles mateixes és només 15. Vale? 15 és l'ingrés que prové de fora d'aquestes entitats consolidades. I el mateix per la despesa. Sumem tots els estats de despesa i restem les transferències internes. D'acord? Per tant, és com si no tinguéssim en compte les despeses de l'entitat A que van cap a l'entitat B. D'acord? Perquè sí, perquè com que ja les tenim recollides quan l'està fent l'entitat B, doncs no cal sumar aquesta transferència que se'n va cap a l'entitat B. D'acord? I de nou ha de tornar a coincidir, és a dir, quan consolidem el pressupost d'ingressos i despeses, l'import consolidat ha de ser el mateix, perquè les transferències internes són despesa i són ingrés a la vegada, d'acord? Per tant, ha de tornar a donar-nos igual, que tot l'estat d'ingressos consolidat ha de ser equivalent a l'estat de despeses consolidat.
bueno, ara ja veiem que tenim aquí una pila d'entitats en el pressupost. I llavors dèiem, bueno, com aconseguim una visió de conjunt? Doncs consolidant els imports podem donar aquesta visió de conjunt. El que fem és fer servir agrupadors. I aquests agrupadors doncs, poden ser els subsectors que ens classifiquen les entitats en funció de la naturalesa jurídica, no? I ens diuen doncs, si són consorcis, si són fundacions, si és la pròpia Generalitat, si són entitats autònomes, etcètera, etcètera. I, per tant, doncs, aquí veiem, no? que tenim casuístiques molt diferents, d'entitats autònomes comercials només en tenim una, entitats autònomes i el CatSalut en tenim 21, i en canvi doncs, societats mercantils 32, 33, i el que tenim més són consorcis, que en tenim 64, d'acord? Que són aquestes entitats que tenim en col·laboració amb altres administracions públiques. Una altra manera de veure-ho doncs, és la visió d'agrupar les entitats, no per subsectors, sinó per agrupacions departamentals. Aquí el que fem és que cada departament fa com de matriu, no? I les entitats són les filials d'aquesta agrupació. I en aquí, fixeu-vos, també tenim agrupacions de molt diferent mida. El Departament d'Igualtat i Feminisme, que només té una entitat adscrita, que en aquest cas és l'Institut Català de les Dones, i en canvi doncs, l'agrupació de salut, que té 50 entitats adscrites, d'acord? Que per tant doncs, tenim agrupacions molt diferents. Fixeu-vos que una mica també el volum d'aquestes agrupacions, que siguin més grans o més petites amb nombre d'entitats, té a veure amb com han configurat històricament la prestació de serveis. No? Fixeu-vos, interior, educació, justícia, doncs aquestes entitats que presten, no?, el Servei d'Administració de Justícia, d'Educació i d'Interior, presten directament el servei a aquestes entitats. No? Els Mossos, els bombers, tots depenen del Departament d'Interior, Educació també, no hi ha una agència, no?, d'educació, sinó que Educació té els mestres contractats, no? I Justícia doncs, té l'Administració de Justícia i té tota la part de presons amb el personal penitenciari. Per tant, la prestació és directa des dels departaments. En canvi, Salut, tenim una pila de consorcis públics que presten serveis, d'acord? Que són hospitals públics també, eh? I que són hospitals doncs, que són també de la Generalitat, amb participació majoritària. No? A dintre de Salut podem trobar l'ICS, no? que és, diguéssim, l'entitat de dret públic, no? que portava els serveis traspassats de la Seguretat Social i que, per tant, doncs, són els hospitals que venien d'aquests traspassos i això doncs, és el que gestiona l'ICS. Però llavors tenim tots els altres hospitals i tots els altres consorcis, que no només hospitals, sinó que també tenen atenció primària, que presten serveis de salut. Vale? Llavors, aquí veiem que tenim un total de 50 entitats. Aquí, doncs, aquest servei no està prestat directament per al Servei de Salut, sinó que aquí el que fem és que proveïm, i de fet no està ni proveït, aquí vam posar una capa per sobre, diguéssim, qui produeix els serveis de salut, doncs són l'ICS i tots aquests consorcis, però no és el departament qui li compra el servei, sinó que vam posar entremig una capa amb una entitat que és l'encarregada de proveir tots aquests serveis, que és el CatSalut. Per tant, si mireu el Departament de Salut, veureu una gran transferència de recursos al CatSalut i llavors el CatSalut és el que compra els serveis de salut per tothom i compra serveis a l'ICS i compra serveis en els consorcis. D'acord? I per tant, doncs aquí tenim aquests diferents sistemes de proveir serveis públics que també ens donen una mica com està configurat el nombre d'entitats que tenim en el pressupost. Tot és públic, eh? Això és veritat. I els de l'ICS doncs, són estatutaris i en la majoria de casos doncs, tenim personal amb retribucions assimilats. D'acord? Per tant, la diferència és petita des del punt de vista global entre ser un consorci públic o ser de l'administració pública, tot i que sempre hi ha diferències doncs, en diferents àmbits de drets o obligacions dels treballadors i en la part més rellevant de gestió de despesa, no? De la facilitat d'acabar gestionant la despesa o de fer compres i del sistema doncs, de contractació, que acaben donant doncs, avantatges en cada un dels àmbits de configurar el servei d'una manera o d'una altra.
Ara ens anem ja a les estructures, no? Sabem totes les entitats que tenim posades en el pressupost, sabem que totes han de fer un pressupost, no? Han de fer un estat d'ingressos i un estat de despeses, però aquí ara el que ens començarem a veure és com són les estructures pressupostàries, no? Que és com organitzem la informació per poder llegir, no? aquest pressupost. Doncs bé, fixeu-vos en aquí el que ens diu aquesta diapositives que tenim diferents maneres de classificar els ingressos i les despeses, que classificarem els mateixos imports i les mateixes quantitats, però que tenim maneres diferents de classificar-los. Primer de tot, tenim una estructura que ens diu el qui ingressa i qui gasta. Aquesta estructura és la que en diguem la classificació institucional i orgànica, i això ja ens donarà una estructura del pressupost, doncs, que ens dirà cada departament, cada entitat, ara ho veurem amb una mica més de detall, doncs, com està organitzada aquesta estructura pressupostària, que al final l'única cosa que ens dirà és que ens donarà un codi que ens diu qui és que està ingressant i qui és que està gastant en cada moment. Llavors tenim el per què, no? Dèiem, la Generalitat fa un pressupost orientat a resultats. Per tant, quan assignem la despesa en el pressupost, hem d'explicar què és el que volem fer amb aquella despesa. I això ens ho expliquen els programes pressupostaris. Ens explica la finalitat, què pretén quin problema pretén solucionar, no? Quin objectiu pretén assolir aquesta despesa. I això ens ho dirà la classificació per programes. I en aquí també tindrem uns dígits que ens diran en tot moment en quin programa pressupostari estem posant. Actualment només tenim programes pressupostaris a la banda de despeses. Això no treu que a vegades hi ha administracions que també ho fan servir a la banda d'ingressos, però en el cas de la Generalitat els programes pressupostaris són només per la despesa. I finalment tenim el què, no? Què estem ingressant? Estem ingressant impostos, estem ingressant transferències i en què estem gastant? No? Estem gastant en personal, estem gastant en compra de béns i serveis, estem gastant en transferències a altres administracions. I això ens ho dirà la classificació econòmica i aquí també veurem que hi ha un seguit de dígits, no? Que al final el que tindrem combinant les tres estructures, tindrem un seguit de números i combinacions de números i lletres, ara ho veurem, que ens donarà l'assignació pressupostària. D'acord? Aquí sota, en el requadre de baix, veiem altres classificacions que es fan servir. No? En aquest cas, doncs, també fem servir, en depèn de quins àmbits, la classificació territorial. En el cas de les inversions i en el cas de les despeses de personal, quan es fa el pressupost, també allà on es pot s'identifica el territori i, per tant, tenim uns codis que ens estan dient en quin territori s'està fent la despesa. Llavors també tenim els projectes de despesa i això ho fem servir, no? Són uns codis que ens identifiquen una despesa concreta o un paquet de despeses concretes, sempre diem és la unitat mínima de despesa, llavors també ho veiem amb una mica més de detall, i el codi de projectes de despesa el fem servir tant per les inversions com per despeses plurianuals, vale? Aquestes despeses que tenen compromisos en els exercicis futurs i per tant, com que el futur en algun moment o altre ens arriba, no? Quan fem el pressupost ja tenim a vegades un compromís que ve dels exercicis passats. D'acord? I per tant, això també té un codi de projecte i també el tenim identificat. Un altre és l'origen de finançament de la despesa. Aquí, en aquests casos, doncs, ens identifica si són recursos generals, si són recursos finalistes, si són recursos afectats. Veureu que fem servir tot un seguit de codis de finançament que ens diu, doncs, en aquells casos, una despesa que està finançada, potser doncs, amb l'impost del CO2 i s'ha de destinar a una finalitat concreta, doncs bé, quan posem el crèdit de despesa li posarem aquella etiqueta i així es veurem amb les mateixes etiquetes a la partida d'ingressos i a la partida de despeses, aquell ingrés en quines despeses concretes ens els estem gastant, d'acord? I per tant, els codis, aquests codis ens serviran per fer aquest seguiment. O ara aquest any 2022, no? Que hem posat tots aquests fons Next Generation en el pressupost, no? els fons RIAC i els fons del Mecanisme de Recuperació i Resiliència. Això és un gran volum de milions que els estem col·locant al pressupost. Doncs, bueno, per fer el seguiment de cada un d'aquests ingressos, que tots són components específics, inversions específiques, doncs hem també etiquetat de manera específica en el pressupost aquests codis i així es podem veure tant en ingressos com en despeses com està pressupostat. I llavors això s'arrossega també a l'execució i per tant també ens permet fer un millor seguiment de l'execució pressupostària. I per últim,
un altre codi de finançament que fem fer, que fem servir, és l'origen de crèdit. L'origen de crèdit ens diu d'on prové aquell crèdit pressupostari. Ens pot provenir del pressupost inicial, i llavors en aquest cas porta 4 zeros, però ens pot venir d'incorporacions de romanent, no? Teníem el pressupost de l'any anterior, a lo millor ens va quedar una inversió a mig fer o un ingrés finalista, una despesa que es finançava amb recursos finalistes que no la vam acabar de gastar i ara la volem traspassar en el pressupost d'aquest any per acabar-la de gastar. Doncs la modificació pressupostària que fem servir és una incorporació de romanent. Això també després ho veiem amb una mica més de calma. Vale? I el mateix amb les generacions de crèdit. Cada una d'aquestes modificacions pressupostàries ens acaba donant un codi d'origen de crèdit. Per tant, en tot moment sabem el crèdit que estem gastant d'allà on ve, si ve del pressupost inicial o ve de pressupostos d'exercicis anteriors o ve d'una generació perquè ens ha arribat un ingrés que no estava previst en el pressupost i hem aplicat crèdit. D'acord? Després ho veiem amb una mica més de detall. Aquí és perquè tingueu una pinzellada d'aquesta classificació institucional i orgànica i perquè veieu una mica doncs, com es llegeix. Aquí, en aquest link, trobareu la classificació orgànica. D'acord? Feu un clic aquí i entrareu a les estructures. Fixeu-vos, quan mirem l'estructura orgànica, aquí en presentem, quan aneu a la web ho veureu, n'hi ha dues, una que és per a les entitats del sector públic, és el que diu aquí, classificació orgànica i de les entitats del sector públic, i llavors en tenim una altra per les minoritàries, d'acord? Que ja la separem d'aquí perquè sigui més fàcil de seguir-ho. Llavors, fixeu-vos, el primer el que trobem és l'agrupació departamental. Vale? Per tant, aquest PR ens diu que estem a l'agrupació departamental de presidència. Després trobem aquests subsectors que dèiem, que era una manera d'organitzar la informació, no? Tenim aquí el subsector Generalitat, entitats autònomes, entitats comercials, entitats de dret públic, l'ASM, societats mercantils, consorcis i fundacions. I ara, si ens anem cap a sota, el que veureu és, a dins de la Generalitat veiem aquests serveis pressupostaris. Vol dir que cada un d'aquests serveis, per exemple, aquí es veu molt petit, però us ho llegeixo, el PR01 és el gabinet de la consellera i la secretaria general. Doncs, bueno, aquest és l'estat de despeses que té el gabinet de la consellera de presidència, d'acord? Allà on hi ha les partides que es gestionaran des d'aquest servei pressupostari. La secretaria de govern doncs, té un altre servei pressupostari, el PR02. La secretaria d'esports doncs, té el PR06. D'acord? I per tant, bueno, aquí ens ha quedat mogut ara aquesta rodoneta, però la idea és que tots aquests d'aquí són els codis de serveis pressupostaris i tenen una codificació que en diem alfanumèrica. D'acord? Hi ha els dos primers dígits de l'agrupació departamental i després dos números que normalment no són correlatius perquè no reaprofitem, procurem no reaprofitar codis. Per tant, aquí quan estem dient que hi ha un PR01, un PR02 i un PR06, segurament és que en el passat hi havia hagut el 3, el 4 i el 5, però que ara ja han desaparegut perquè amb els canvis de competències potser han anat a parar en un altre departament i els hem donat de baixa a l'estructura. D'acord? I els nous que ens apareixen ara, com per exemple ara que Presidència ha agafat competències en l'àmbit de funció pública, no? I de relacions institucionals, doncs, per exemple, veiem aquests codis així amb números tan alts, el PR18, que és la Secretaria d'Administració i Funció Pública, no? Doncs és tot aquest servei pressupostari que gestionarà funció pública directament. Si ens anem en els següents, el que veiem són ja números de 4 dígits. Si veieu 4 dígits a la classificació orgànica és que estem amb una entitat. Si veiéssiu aquests, veieu aquests serveis pressupostaris, aquí no és que la Generalitat no tingui un codi, també té un codi que és la 1000, vale? El que passa és que aquí en aquesta classificació ja no ens hi cap per columna, ja no el posem, d'acord? Però la Generalitat, que està explicat aquí, té el codi 1000. I les entitats, doncs cadascú té el seu número, el 6.000, 6.100, 6.175, o doncs, societats mercantils, no? Com per exemple la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals que tenim aquí sota, doncs el 6260. I quina informació més trobem aquí? Doncs tenim una creueta que ens diu cada una d'aquestes entitats si és SEC o no és SEC, d'acord? Per tant, si computa en el càlcul del dèficit o no. D'acord?
Ara passem a la següent classificació, d'acord? Dèiem, hi ha tres classificacions bàsiques, no? L'orgànica per programes i l'econòmica. Doncs ara saltem a la classificació per programes, que ens diu el per què, amb quina finalitat. I dèiem, la Generalitat utilitza un pressupost orientat a resultats. Per tant, aquí organitzem la informació, ens està dient per àrees, això també té un arbre d'agrupacions, ens diu que tenim unes àrees de despesa, unes polítiques de despesa, uns programes de despesa i a sota subprogrames, que això en diem que és opcional. És opcional perquè ho deixem en mans dels gestors. Hi ha departaments que fan servir subprogrames i això els hi ajuda doncs, a gestionar millor la seva despesa perquè a vegades els programes tenen una definició tan àmplia que necessiten doncs, separar diferents serveis o diferents àmbits amb subprogrames, d'acord? Però el nivell que es presenta al Parlament és el nivell de programes, aquests 107 programes. I aquí també, normalment els programes el que veieu són codis de tres dígits. El primer dígit ens diu l'àrea de despesa, els dos primers dígits ens diuen la política de despesa i els tres primers dígits ens diuen el programa pressupostari. I el subprograma normalment és quan li afegim una lletra. Vale? Si veieu doncs el 125 A, B, C, D, doncs vol dir que són els subprogrames que hi ha en el programa 125. Què vol dir aquests programes? Ai, perdó, aquí diu 20, però és 22. Eh? Quan ens diuen què vol dir un pressupost orientat a resultats, o vol dir que al final el que fem és una memòria de programa on expliquem aquest funcionament del programa, on expliquem, no? Aquesta cadena de valor del sector públic. Diem, tenim un seguit de recursos, policies de patrulla de trànsit, radars, materials d'oficina, tenim un seguit de serveis que es faran en el marc d'aquest programa, controls d'alcoholèmia, controls de velocitat, educació vial, senyalització, i esperem obtenir uns resultats, reducció de la mortalitat i sinistralitat de la xarxa viària. D'acord? Per tant, aquí tenim un objectiu públic, no? A assolir, tenim un problema a resoldre, no? Que és la sinistralitat en les carreteres. Doncs bé, creem un programa que ens permeti posar-hi uns recursos, posar-hi un pressupost, i en el pressupost del programa, aquí, quan veieu en aquestes memòries, doncs es dirà quin és el pressupost que està destinat en aquest programa i quines són les dotacions de personal que estan assignades en aquest programa. També hi haurà el detall de les activitats que es duen a terme en aquest programa, i aquests serveis i productes, i s'explicarà quins són els resultats que es vol assolir. D'acord? Això, quan ho expliquem, en comptes d'explicar-ho des dels recursos fins als resultats, ho expliquem al revés. A la memòria de programa comencem explicant el diagnòstic de la situació, quin és el problema que tenim. I llavors expliquem quina és la població, a quina població ens adrecem, quina és la missió d'aquest programa. No? Quina és la voluntat, la raó de ser, quins són els objectius, tant estratègics com operatius. També els hi fem dir a quin eix del pla de govern estem contribuint, d'acord? Perquè no és una planificació que està a fora de tot el que vol fer el govern, sinó que al final el pressupost és la quantificació d'allò que vol fer el govern. Per tant, també hi ha un encaix entre pressupost i pla de govern. Per tant, aquí els hi fem dir a quin eix del pla de govern s'està contribuint. D'acord? I llavors fixem un seguit d'indicadors, és a dir, com sabrem si això s'està assolint o no s'està assolint? Doncs posem un seguit d'indicadors, d'acord? Que ens donguin una primera visió. És veritat que només amb aquests indicadors no podrem avaluar tot el resultat del programa i necessitarem tècniques d'avaluació, com dèiem al principi, que parlàvem d'Ivàlua, però sí que podem donar aquí uns primers indicadors de l'activitat que hi ha al darrere o d'aquells indicadors més rellevants que són els que volem acabar millorant, d'acord? Per poder-ne fer un seguiment. Llavors, és veritat que una vegada a l'any, quan fan el pressupost, diuen volem fer això i llavors al cap de l'any, un cop ja s'ha executat el pressupost i en la fase ja de liquidació, els hi demanem en els departaments i a totes les entitats aquest retiment de comptes. És a dir, bueno, d'aquells valors dels indicadors que ens havíeu dit que volíeu assolir, què heu assolit realment, no? I els hi fem explicar mínimament doncs com ha anat l'execució d'aquest programa.
El que dèiem, no? De que l'estratègia del pressupost no és aïllada del govern, doncs aquí una mica el que us volíem ensenyar és aquest encaix o aquest paral·lelisme que hi ha entre la planificació estratègica i el pressupost. Per una banda tenim la planificació estratègica i tenim el pla de govern, no? Que és un horitzó en principi a 4 anys, i tenim uns escenaris pressupostaris a mitjà termini, no? Uns grans números de dir, bueno, quina previsió d'ingressos sustenten aquest pla de govern i quina previsió de despeses, no, es preveuen fer amb aquest pla de govern. Ja us dic, aquest també és el món ideal, eh? El món ideal seria fer un pla de govern que estigués tot quantificat i que, per tant, gairebé s'acompanyés d'una memòria econòmica. Això no ho hem aconseguit, no ho hem aconseguit mai, però sí que per una banda tenim un pla de govern i per l'altra banda tenim uns plans pressupostaris que, més o menys, doncs, han d'acabar encaixant. Quan baixem ja d'aquest pla de govern a la part més operativa, baixem a plans departamentals i aquí ja es fixen, doncs, objectius, indicadors, no? I hi ha tota la part de control i seguiment i avaluació. I en la banda dels escenaris pressupostaris, doncs, tenim els objectius fiscals i financers i els objectius per àrees de despesa que ens acaben també configurant i limitant el que acabaran siguent els pressupostos anuals, no? El que acabaran concretant-se en els pressupostos anuals. De la mateixa manera que d'aquests plans departamentals que també es fan a 4 anys vista, quan es concreten en plans operatius i quan es concreten encara més a les memòries de programa, no? És quan han de tenir ja, ara ja sí, aquest encaix del pressupost anual i de la planificació estratègica. Per tant, a 4 anys vista podem tenir un marc macro més o menys alineat, no? Encara que no sigui 100% lligat, més o menys alineat, però quan fem el pressupost sí que els obliguem a fer aquesta planificació estratègica a un any vista i amb els recursos, doncs, posar de costat pressupost i voluntats, d'acord? Com ho fem? Ara me'n vaig a la part del mig d'aquests departaments i entitats dependents, a dir, com ho fem per poder lligar aquesta estratègia del govern i dels departaments amb totes les entitats del sector públic? Doncs l'instrument que acostumem a fer servir, doncs, són els contractes programa, no? En els contractes programa és una manera de finançar les entitats i també fixar-li objectius i fixar-li indicadors. Per tant, d'aquesta manera, a través dels contractes programa, és com intentem lligar una mica l'estratègia de les entitats amb les estratègies de govern. A vegades hi ha contractes programa formalitzats i a vegades, doncs, són els encàrrecs que es puguin fer a les entitats, no? Però l'ideal seria que totes funcionessin en contracte programa per poder travar al màxim aquesta estratègia. Ara me'n vaig a la dreta de tot entre els determinants de l'escenari, no? De dir, bueno, què tenim en compte per elaborar aquests escenaris pressupostaris i també per concretar-ho en els pressupostos anuals i també, doncs, per concretar tota aquesta estratègia de govern. Doncs, bueno, tenim en compte tots aquests determinants. L'escenari econòmic ens determina moltíssim com serà el pressupost, perquè ens determina moltíssim el volum d'ingressos i també, doncs, algun tipus de despesa. L'escenari demogràfic, no? Perquè no és el mateix, doncs, si tenim un augment de la natalitat molt gran, doncs necessitarem més escoles bressol i, en canvi, doncs, si tenim més població envellida, doncs necessitarem, o si tenim de tot, doncs necessitarem anar veient, no? Com es mouen les necessitats en cada un dels àmbits en funció d'aquest escenari demogràfic, o, per exemple, també si tenim molta immigració, no? Hem passat anys amb un gran xoc d'immigració juvenil i això ha tingut un impacte molt gran en les finances de la Generalitat i ha demanat, doncs, de desemborsaments de fons de contingència importants. Per tant, això també forma part d'aquest escenari demogràfic que tenir en compte. Els indicadors de benestar i progrés social, que aquests també els trobareu a l'IDESCAT o també en un visualitzador en el Departament d'Economia. Aquí el que intenta captar és dir, bueno, no ens quedem només amb el PIB, no? El PIB ens indica si anem bé o malament des del punt de vista de la producció, però també ens importen altres factors, no? Com l'esperança de vida, la salut de la gent, la desigualtat, no? Si està augmentant o reduint la desigualtat, visions de perspectiva de gènere, medi ambient, etcètera, etcètera. Per tant, tenim tot un seguit d'indicadors que ens poden anar dient allà on tenim més mancances des del punt de vista de benestar i des del punt de vista del progrés social.
I, per tant, que el pressupost d'alguna manera o altra, no? I l'estratègia de govern també hi ha de donar resposta. Afegits a tots aquests indicadors, que és la situació tal qual, tenim objectius de millorar-los, aquests indicadors. Tenim els ODS, els objectius de desenvolupament sostenible, i tenim indicadors climàtics, no? Tenim aquesta agenda 2030, que ara ja es parla, no?, de gairebé la del 50, perquè el 2030 ja el veiem aquí a tocar i que segurament doncs, no arribarem a assolir tots aquests objectius que ens hem plantejat, però també els hem de tenir en compte, també els hem de tenir sempre presents quan fem el pressupost, per dir, bueno, allà on estiguem més lluny d'assolir l'objectiu, potser és allà on hi hem de dedicar més esforços. I, finalment, els primers eren el panorama, les necessitats, no? els ingressos que podem tenir, però després sempre ens apareixen les regles fiscals, d'acord? Que ens diuen quin és el marge de maniobra que podem tenir. I d'aquí ve la dificultat de poder-ho encaixar tot. Uns recursos que són limitats amb unes necessitats que són gairebé infinites, no? Si ens anem ara... Sí. Fem la pausa, 10 minuts. Si voleu, fem la pausa aquí, si us sembla, o un segon, espera que miro. Sí, fem la pausa aquí, perquè ara aquí ens entretindrem una mica més en aquesta classificació i si us sembla, fem 10 minuts de pausa. Si us sembla, fins 5 minuts abans de les 11 i ens tornem a connectar, d'acord? Bueno, com que no us veig, conto que us sembla bé. Vinga, fins ara. Bueno, això de que no us vegi, no sé si esteu ja tots aquí o no. 10 minuts és una mica just, però bueno, com que és apretadet, tampoc teníem més temps. Si us sembla, seguim, d'acord? Aquesta hora que ens queda per acabar de veure la classificació econòmica i després doncs, alguna altra pinzellada. Quan dèiem, ara hem vist la classificació orgànica i la classificació per programes i aquí entrem a la classificació econòmica, que ens diuen què gastem, no? Què estem ingressant i què estem gastant. Doncs fixeu-vos, la classificació econòmica segueix una estructura de capítols, d'acord? I segueix una estructura de 9 capítols en ingressos i de 9 capítols en despesa. I els ordenem, els primers capítols de 1 a 5 considerem que són operacions corrents, els capítols 6 i 7 seran operacions de capital, de 1 a 7 considerarem que són operacions no financeres i el 8 i el 9 el deixarem per operacions financeres, d'acord? Entrem en una mica més de detall amb aquest capítol de despeses i demà veureu la part d'ingressos. Fixeu-vos, el fet d'aquestes operacions corrents, quan considerem despesa corrent, el que heu de pensar és la despesa del dia a dia, d'obrir la persiana, de començar, no? I d'aixecar del normal funcionament dels serveis, d'acord? Per tant, és el que ingressem, no? Seria la nòmina, l'equivalent a les famílies, no? Seria els salaris que ingressem i les despeses corrents, doncs serien les despeses que tenim en el dia a dia de manera habitual, de l'aigua, la llum, el telèfon i el menjar i aquestes coses. Per tant, tot això és despesa corrent. Quan parlem d'operacions de capital, ja parlem d'inversions, d'acord? Per la banda dels ingressos o perquè ens venem inversions o perquè rebem transferències d'una altra administració per finançar inversions, que són les transferències de capital. I per la banda de les despeses, parlem de que nosaltres és un capítol 6 si fem inversió directament i el 7 el fem servir per quan donem una transferència a una altra administració o a una altra entitat perquè aquesta faci la seva inversió. Vale? Quan donem diners a un tercer, no? fora de la Generalitat i fora del sector públic de la Generalitat, us ho apuntarem com una transferència de capital, perquè aquest tercer hagi inversió. Llavors, quan parlem d'operacions financeres, és dir, bueno, les operacions no financeres
per dir-ho de manera senzilla, és dir, sense necessitar els bancs, no? El que podem fer nosaltres amb els nostres diners o amb els diners que ens donen de manera recurrent des d'altres administracions, no? El que ens dona de si el model de finançament, el que ens dona de si l'Estat. Quan aquí ja entrem a necessitar els bancs, ja parlem d'operacions financeres, per dir-ho així de manera molt simplificada. Després ja veurem que això es pot complicar. Però de manera simplificada trobaríem aquestes operacions financeres amb la variació d'actius financers i la variació de passius. I en aquí ja és quan entrem a demanar un préstec, no?, d'ingressos, que l'apuntarem en el capítol 9, i en quant a despeses financeres, doncs quan nosaltres donem un préstec serà un capítol 8 de despeses, i quan nosaltres amortitzem deute serà un capítol 9 de despesa, d'acord? En aquesta variació de passius financers. Ara veurem una mica més de detall el que hi ha a dintre. Aquí us hem deixat els links en aquesta explicació econòmica dels ingressos i despeses, la classificació, tant d'ingressos com de despeses, i també l'explicació, no? Perquè a vegades doncs, això també porta algun intríngul, és a dir, què considerem inversió, què considerem manteniment, ha d'anar a 2 o ha d'anar a 6? Bueno, doncs aquí trobareu l'explicació concreta de què és el que s'ha d'apuntar a cada una d'aquestes despeses. Si passem endavant a veure una mica aquesta estructura, dèiem que a nivell de capítols tenim aquests 9 capítols, però per sota també hi ha una organització, una classificació. Es classifica amb articles, amb conceptes, amb aplicacions i amb subaplicacions. Vale? I per tant, aquí tindrem una rastellera de dígits que ens aniran baixant, no? El primer dígit ens donarà el capítol, el primer i el segon dígit doncs, ens donarà els articles, i en aquest cas doncs, el detall que us he posat a sota de cada capítol és el detall dels articles, no? Si són despeses dels càrrecs, si és despesa de personal eventual, de personal funcionari, de personal laboral, tot això són articles de despesa diferents, d'acord? En el capítol 2 el mateix, no? Són despeses corrents en béns i serveis, no? Són les despeses de funcionament, doncs paguem lloguers i cànons, conservacions i reparacions, materials i subministraments, despeses de publicacions o prestació de serveis en mitjans aliens, vale? En aquí, quan aneu en l'article 25, i de fet, quan aneu en el concepte 251, trobareu la prestació de serveis en mitjans aliens. Vale? I aquí tenim unes partides molt, molt importants. Per exemple, quan el CatSalut compra els serveis a les entitats de salut, doncs aquí ho farà amb una compra, el que en diguem els concerts sanitaris, doncs ho farà amb una compra per prestació de serveis en mitjans aliens. Vale? Per tant, hi ha uns mitjans aliens, aquesta entitat que és la que presta els serveis, que està prestant un servei per compte teva, no? Doncs per compte del CatSalut. Doncs li farem la partida on es preveuen apuntar aquestes factures que ens portaran als hospitals, doncs és en aquest 251. En el capítol 3, de despeses financeres, en aquí trobem les despeses del deute i els diferents articles doncs, ens diuen si és deute, si és préstec, si són altres operacions financeres o altres despeses financeres, com per exemple els interessos de demora. En el capítol 4, de despeses corrents, doncs aquí tenim cada article ens diu a qui ens adrecem. D'acord? Si ens adrecem al sector públic estatal, perquè fem transferències amb alguna empresa de l'Estat que ens està donant algun servei o que ens està fent alguna actuació, si són transferències a l'administració dins de l'administració de la Generalitat, si són transferències a entitats autònomes de la Generalitat, no? D'un departament, no? Presidència que fa la transferència a l'Institut Català de les Dones. Doncs ho farà per aquest article, no? d'entitats autònomes de la Generalitat i el CatSalut. Quan el Servei Català del Trànsit, per exemple, fa una transferència a la Generalitat, no?, per la major recaptació que no es gasta de multes en el servei, no?, i perquè també hi ha una part de servei de trànsit que es finança des del departament i això es finança amb una transferència del Servei Català del Trànsit cap a la Generalitat, doncs ho pressupostarà en aquest segon epígraf que veiem aquí a l'administració de la Generalitat.
altres entitats del sector públic, universitats i entitats participades, bueno, doncs aquí trobarem, per exemple, les transferències del model de finançament de les universitats públiques o a comunitats autònomes, de si bueno, transferíssim amb alguna altra comunitat autònoma o a ens i corporacions locals, no? Tot el que transferim des del pressupost a les entitats locals, doncs hi ha un article que ens l'agrupa, no? Que és el 40, que és el 46, o empreses privades, que seria el 47, o a famílies i institucions sense finalitat de lucre i altres ens corporatius, que en aquest cas seria el 48, d'acord? El 48 també hi tenim moltes coses. Quan, si mireu la classificació veureu que es detallen moltes partides específiques i concretes. En aquí potser també una de les que té més volum i més rellevància, doncs en el capítol 4 hi tenim la despesa en farmàcia, la despesa farmacèutica la tenim com un capítol 4, i en aquí és la despesa farmacèutica de receptes mèdiques, diguéssim, tot allò que no ho paga l'usuari, sinó que qui ho paga és la Generalitat, perquè té dret a un descompte o a una bonificació, doncs ho tenim apuntat en aquest article 48 de famílies. És com si estiguéssim donant una subvenció a la família. Directament ho paguem, no? a la farmacèutica, però formalment representa que és una subvenció que estàs donant a la família perquè no pagui tot el preu del medicament. El mateix ens passa amb els concerts educatius, d'acord? Els concerts educatius també els tenim pressupostats amb una aplicació que va a famílies, perquè també formalment representa que es considera que és una subvenció a les famílies per tenir dret a l'escola pública, encara que no sigui amb una escola de titularitat 100% pública, sinó concertada. D'acord? Aquí l'especificitat que hi tenim és que la Generalitat té un sistema de nòmina delegada, és a dir, que paga les nòmines del personal docent de l'escola concertada a través de la delegació d'aquestes escoles. Vale? Per tant, paga la Generalitat, paga directament la nòmina en els professors de l'escola concertada. Però a l'hora d'apuntar la despesa no l'apuntem en un capítol 1 de la Generalitat perquè no és personal de la Generalitat, sinó que l'apuntem en aquesta partida que va a famílies, d'acord? Que es diu concerts educatius. Per què és rellevant això? Doncs perquè quan fem previsions de quin impacte té l'increment retributiu sobre la despesa, bueno, doncs té impacte en molts capítols. Un increment retributiu té impacte directe en el capítol 1 per tot el personal que tenim contractat, pot tenir impacte en el capítol 2 perquè les tarifes de prestació de serveis ens pujaran perquè hi ha hagut aquest increment, pot ser que ens pugin perquè hi ha hagut aquest increment retributiu i es vol traslladar doncs, aquest increment retributiu també a les entitats que estan prestant el servei i la manera de fer-ho doncs, és augmentant la tarifa de la compra de serveis i també ens impacten aquests capítols 4. No? En els capítols 4 de concerts doncs, és claríssim perquè allà hi ha el personal, però també ens impactaria si miréssim només els departaments doncs, a les transferències corrents, no?, que financen despesa de les entitats, doncs també en la mesura que allà hi ha un trosset de personal, doncs poder també tindria repercussió. Què és el que considerem despesa corrent? Doncs la despesa corrent a l'USO serien els capítols només 1 a 4, d'acord? El 5 és aquell el que balla a vegades entre el tenim en compte o no el tenim en compte com a despesa corrent. Doncs això us trobareu versions diverses. Hi ha administracions públiques que el 5 el posen a dintre i administracions públiques que el capítol 5 el posen a fora. Per què hi ha aquesta consideració de que el 5 és despesa corrent o no és despesa corrent? El capítol 5 és el que anomenem fons de contingència. Per tant, és un capítol que només té, en principi, només acostuma a tenir una única partida, que és la partida del fons de contingència, i aquesta partida no s'executa res aquí directament. És a dir, no s'apuntaran documents comptables en el capítol 5, sinó que el fons de contingència el que es fa servir és perquè quan hi ha necessitats sobrevingudes, contingències, no? Que ens poden passar doncs, un aiguat, una ventada, un cargol poma, quan hi ha emergències d'aquestes sobrevingudes que no les havíem pogut tenir en compte en el pressupost, el que fem és fer una transferència des del fons de contingència cap a la partida allà on s'hagi d'acabar fent la despesa. Per tant, el fons de contingència el veurem en pressupost inicial, però en execució no el trobarem mai. D'acord? En execució doncs, ja veurem si han de finançar una despesa corrent o una despesa de capital, en funció d'on estigui l'emergència. D'acord? Quin sentit té el fons de contingència? Doncs és una mesura també de contenció de despesa.
El que sabem és que cada any passen coses en el pressupost, cada any passen coses a Catalunya, no? I llavors el que a vegades és que no sabem exactament aquell any què passarà. Per tant, el que fem és fer una provisió en el fons de contingència per poder atendre aquestes coses sobrevingudes. Evidentment, si ens arriba un Covid i ens arriba una pandèmia, no hi ha fons de contingència que ho aguanti això. Llavors necessitarem doncs, fons extraordinaris bueno, que s'habilitin altres mecanismes per poder fer front a un volum de despesa com el que ha suposat el Covid. Però per les contingències més habituals, el fons de contingència és un instrument que ens ajuda, no, a poder controlar aquests objectius de dèficit i de deute. No cal que ens endeutem per sobre durant l'execució, no cal que anem a demanar al Parlament un crèdit extraordinari perquè ja tenim previstes doncs, aquest fons de contingència. Històricament, bueno, té un import de 250, aquest any té 300 milions, aquest any el van pujar una mica més, perquè com que han desaparegut els fons Covid, bueno, van fer aquest petit gest. Sabem que serà del tot insuficient, vull dir que posar-hi 50 milions més, si no arriben fons Covid, no taparem el forat de Covid, a part que no s'acabi la pandèmia molt ràpidament, que això també està per veure, d'acord? Però sí que es va voler doncs, bueno, guardar un petit import per si de cas, per poder atendre una mica més d'allò que podríem fer si no haguéssim augmentat. Si ens anem ara ja a la part de... Una pregunta. Sí. Bueno, dit l'import, però de què depèn la dotació del fons de contingència? No, del que decideixi el govern. No tenim una norma que ens digui quan ha de ser la dotació del fons de contingència. No ens diuen que ha de ser un 1% de la despesa, ni un 2%, ni... No ho tenim regulat nosaltres a la Generalitat. Per tant, és el que una mica l'equilibri entre el que doni de si i les... si el fas molt gran, llavors tothom ja sap que podrà apel·lar al fons de contingència i, per tant, doncs, has de trobar un equilibri de mida justa entre suficient per atendre les contingències, però no massa gran perquè tothom sàpiga que hi ha com un pressupost suplementari, d'acord? Per tant, ha de tenir un tamany mig. Si ens anem al 6 i al 7, ja, les despeses de capital, doncs bé, aquí el que veiem són inversions, també diferents categories, si comprem terreny, si invertim en terrenys, en béns naturals, si invertim en edificis o en maquinària, en material de transport, doncs tot això té diferents categories. I el mateix passa en el capítol 7. Si féssim transferències de capital al sector públic de l'Estat, doncs tindríem... faríem servir un article, l'administració de la Generalitat un altre, les entitats autònomes, les entitats de dret públic, etcètera, etcètera. I el mateix als ens locals i a les entitats privades. Aquí ja ho veureu quan us ho mireu, que hi ha una correspondència entre els articles de 4 i de 7. Com que tots són transferències, doncs el segon dígit sempre serà el mateix, és a dir, el 40 és el sector públic estatal de transferències corrents i el 70 és el sector públic estatal de transferències de capital, el 46 i el 76, el 47 i el 77, quan parlem d'empreses privades, d'acord? Per tant, hi ha una correspondència entre els nivells d'article. I ara ja ens anem en aquesta part de despeses financeres que comentava, d'acord? I aquí hi ha el capítol 8, que ho hem resumit dient quan la Generalitat don préstecs, però aquí la realitat és una mica més complicada i tenim una mica més de varietat. Sí que és cert que quan donem un préstec, una bestreta del personal, per exemple, doncs és una despesa de capítol 8. Quan donem un préstec, quan l'ICF dona préstecs, no, doncs també farà servir un ho tindrà posat en el seu capítol 8. Però aquí també hi posem altres coses. De les coses importants són les aportacions de capital. D'acord? Quan fem una aportació de capital a una entitat que és nostra, per exemple, perquè faci una inversió, això ja no és un tercer, no és un capítol 7, perquè la inversió quedarà en un tercer privat fora de la Generalitat. Quan nosaltres volem fer una inversió que quedi, diguéssim, a dintre, que sigui una inversió pròpia, diguéssim, d'aquella entitat i que, per tant, augmenti el valor d'aquella entitat, augmenti la capacitat productiva d'aquella entitat, llavors ho farem com una aportació de capital, d'acord? No ho farem com una transferència de capital.
I per tant, doncs, trobem també un gran volum. Quan mireu el pressupost, veureu que l'article 87, que és allà on fem aquestes aportacions de capital, veureu que també tenen un volum de recursos importants. I és per això, perquè fem les aportacions de capital a totes les entitats que després elles faran inversió o pagaran les seves inversions. Quina excepció trobem aquí? No? Quina excepció a la regla trobem aquí? Doncs que el finançament de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, de la Televisió de Catalunya, es finança amb una aportació de capital. Per tant, és com si formalment representa que és com si financéssim les pèrdues de l'any anterior. D'acord? I per tant, doncs, el que es fa, en comptes de finançar, es podria fer una despesa amb transferències corrents, però històricament es va començar a fer amb una aportació de capital i ara també acaba siguent així. Per tant, si busquéssiu quin és el finançament de la corporació, doncs l'hauríeu d'anar a buscar amb un capítol 8, d'acord? Del Departament de Presidència. I llavors, en el capítol 9, és allà on i posàvem les operacions vinculades al deute, no? Quan amortitzem deute, no? Quan amortitzem préstecs, quan tornem fiances i dipòsits, doncs tot això seran despeses del capítol 9. Si ara ens anem en aquestes altres classificacions, no? Dèiem, bueno, n'hi ha tres de principals i després que es fan servir per totes les despeses, però també n'hi ha d'altres de menors que també fem servir. Doncs en aquest cas, els projectes de despesa. I aquí dèiem, bueno, doncs un projecte podria ser la construcció d'una escola. Això és un projecte que tindrà un codi de projecte i aquí sota poden haver-hi diferents elements PEP, no? Diferents elements PEP que van a diferents partides pressupostàries, la compra de terrenys, la construcció, el mobiliari, i cada un d'aquests elements PEP és un... Al final és una línia que posem en el sistema on posem la planificació de cada any. La gràcia dels projectes de despesa és que ens permet planificar, ens permet dir per aquest any 22 prevec gastar això, però pel 23, 24 i 25 gastaré tota aquesta altra despesa. Per això ho fem servir per les inversions, que solen tenir aquest caràcter plurianual, i també per totes les despeses de plurianuals, de compromisos de govern que tenen impacte en exercicis futurs. El govern durant l'any doncs autoritza en els departaments a prendre compromisos que tenen impacte en els exercicis futurs, no? Perquè doncs és, a lo millor és un contracte programa o és la compra de serveis al CTITI o és una inversió gran que també té diferents anualitats, d'acord? Per tant, cada un d'aquests compromisos plurianuals, doncs tindrà un o diversos elements PEP i tot això serà un projecte, d'acord? Per tant, podríem arribar a treure un llistat de tots els... I de fet, quan es fa el pressupost, doncs s'ha de dotar, no? S'ha de dotar també aquest element PEP i, per tant, això al final és el que ens permet fer l'annex d'inversions reals, d'acord? Una de la documentació que s'acompanya dels pressupostos és l'annex d'inversions reals, que ens diu totes les inversions, tots els projectes d'inversió que es faran en el pressupost, no? Doncs això ho podem treure gràcies a que tenim aquest sistema de planificació. I en aquest cas de l'annex d'inversions reals, sí que ha de coincidir l'import planificat per l'anualitat 22 amb el pressupost que s'ha dotat en el pressupost. Per tant, s'obliga a tots els departaments i entitats a fer un quadrament de l'anualitat en la que s'està executant. D'acord? Llavors sabem que la realitat doncs, gastarà més, gastarà menys, perquè l'execució porta per altres camins. Però en el moment del pressupost sí que es demana de fer aquesta quadratura entre projecte i partida pressupostària pel que fa en els capítols 6 i 7. D'acord? En el cas dels compromisos plurianuals no es demana fer aquest quadrament. Sí que nosaltres ho vigilem i en alguns casos doncs, pot passar que el plurianual sigui una mica per sobre de les necessitats. A vegades és perquè ja es preveu que durant l'exercici es torni a modificar aquell compromís de despesa plurianual. D'acord? Això també es fa servir si hi ha gent que estigui treballant en gestions econòmiques, en el cas de la Generalitat, a principi d'any es volquen unes reserves cautelars en el pressupost. D'acord? Aquestes reserves cautelars són de compromisos plurianuals, per tant, tot allò que estigui planificat, no?, amb un d'aquests elements PEP, es fa una reserva automàtica en el pressupost. Vale? Per tant, si en algun moment la partida que vas preveure era una mica deficitària, tens una reserva que t'està superant la partida del pressupost. I per tant, ja no només va contra aquella partida, sinó que t'estira partides del voltant i et bloqueja fins que no hagis modificat aquest element PEP i aquest compromís plurianual. D'acord? Hi havia
Sí, no sé si ens pregunten si pots explicar què és un element PEP. Ah, l'element PEP és un codi més petit que el projecte. És el que deien aquí, per exemple. Un element PEP seria comprar els terrenys, no? O les despeses associades a la construcció, o les despeses associades al mobiliari. És una fila de programació. I llavors, és com que a vegades va a partides diferents, el projecte, diguéssim, que és una cosa molt grossa que pot tenir diferents elements PEP. Fins i tot els elements PEP podrien estar gestionats per diferents unitats, cada element PEP. I, en canvi, hi hauria algú que volgués fer el seguiment a nivell de projecte. Per tant, el que faria és un nivell més baix de programació, de dir fer una escola. Una escola és el projecte, però per sota necessitem aquests diferents elements PEP. A vegades, la majoria, de fet, coincideix el projecte i l'element PEP. I, per tant, és un únic codi el que fem servir. D'acord? Però a vegades sí que hi ha aquesta possibilitat d'agrupar, igual que aquí no se'n parla, però també tenim els macroprojectes, no? Que podrien ajuntar més d'un o dos projectes planificats. Diguéssim que són agrupadors de files de planificació de despesa. Vale? Ens pregunten si són les sigles d'alguna cosa. Pep. Ai, crec que sí, però fa tants anys que el vam fer que ja no me'n recordo. Però sí, em sembla que sí, que ve a ser alguna cosa com la planificació de l'element del projecte o alguna cosa així, però ara m'ho estic inventant, no ho sé del cert. Vull dir que no sé... I també ens pregunten per reserva cautelar. Què és la reserva? Ah, la reserva cautelar és... Ara ho veurem quan entrem a explicar l'execució. Vale? És una reserva que la intervenció general fa contra el pressupost. És una fase prèvia a l'execució de la despesa. I, per tant, el que ve a dir és hi ha un tros de pressupost que ja no te'l pots gastar en res més, perquè l'has de guardar, no? L'has reservat per executar aquesta despesa plurianual. Això és una despesa cautelar. Llavors, quan parlem del crèdit ja pressupostari, vale? Ara ja tenim diferents classificacions, no? I ara veurem un exemple de partida pressupostària, però aquí el que tenim és que hi ha un crèdit inicial, que el crèdit inicial és l'assignació individualitzada de la despesa que figura en el pressupost aprovat, per tant, és cada una d'aquestes caixetes, i el crèdit definitiu és perquè, bueno, durant l'execució del pressupost, del que va aprovar el Parlament, com que es preveuen uns supòsits de modificació, es podria modificar. Per tant, podríem haver començat amb 5 i el pressupost definitiu acabar siguin 15. D'acord? Ara veurem quines són aquestes possibles modificacions. Però abans de veure les modificacions, veuríem primer una mica com es llegeix una partida pressupostària, vale? Aquestes combinacions d'estructures. Fixeu-vos, en la partida d'ingrés és el mateix que en les partides de despesa. Primer de tot, trobarem, quan mirem una partida pressupostària, trobarem que hi ha una orgànica, trobarem si és un ingrés o una despesa, per tant, aquí trobarem una I, trobarem una classificació econòmica i trobarem un origen de crèdit. I en l'àmbit de les despeses, bueno, i aquesta classificació econòmica que sol tenir 7 dígits a nivell d'aplicació, el primer dígit ens diu el capítol, els dos primers dígits ens diuen l'article, els tres primers el concepte i quan són 7 són aplicació. Si en veiéssim 9 és que estem a nivell ja de subaplicació, d'acord? Anem aquí a l'exemple de la despesa. Fixeu-vos aquí què tenim d'orgànica. Doncs si estem en un departament veurem PR01. Si estiguéssim en una entitat, doncs podríem veure 6.000, d'acord? Però en aquest cas veuríem PR01, veuríem que estem a l'estat de despeses, la classificació econòmica, aquí ens estaria dient que són les retribucions bàsiques dels alts càrrecs. Després, aquí ens apareix una barra i ens separa per programes, ens diu que aquest és el programa 121. S'hi posa sempre un 0 final, però aquest 0 no canvia, per tant, és el programa 121. Aquest 0, quan arribem al nivell de subprogrames, es converteix en una lletra, una A, una B, una C, una D, però si no tenim un 0. I aquí ens està dient que és el programa de direcció i administració generals, d'acord? I l'origen de crèdit, hi tenim 4 zeros, que això vol dir que és un crèdit de pressupost inicial, d'acord? Que després podríem tenir un crèdit que ens aparegués per una modificació pressupostària. Ara anem a fer un zoom a les vinculacions de crèdit. D'acord? Us intento explicar.
Quan parlem de partida pressupostària i veiem al Parlament el que es presenta als estats de despesa, veureu que us estarà dient retribucions del càrrecs, no? I us estarà dient un import concret que hi ha en aquella partida pressupostària. Vale? Ara bé, quan parlem de crèdit pressupostari, necessitem parlar de bosses de vinculacions. Què són bosses de vinculacions? Doncs són agrupacions de partides. Vale? Són agrupacions, és un crèdit que està format per diferents partides pressupostàries. I això què vol dir? Doncs que quan el gestor vol gastar, no li preocupa tant si té crèdit a la partida en concret, sinó si té crèdit a la bossa de vinculació. D'acord? I això és especialment rellevant en el cas de la Generalitat, perquè la llei de pressupostos doncs, diu com funcionen aquestes normes de vinculació. Les entitats tenen bases d'execució, que són un símil en aquest apartat de la llei de pressupostos, on t'expliquen com regeixen les seves normes d'execució del pressupost. D'acord? Però en el cas de la Generalitat i de les entitats autònomes es regeixen pel que preveu la llei de pressupostos. Concretament, les vinculacions es regulen en l'article 5, d'acord? Llavors, què intenta ser? Si us el llegiu, us agafarà pànic, de veure com vincula, i aquest vincula a nivell de servei, programa i capítol, i aquí, i el codi, l'origen de crèdit, és superfeixuc. Llavors, aquí el que intentem fer és, d'una manera una mica més visual, traduir tota la lletra d'aquest article 5 de la llei de pressupostos amb creuetes, per intentar explicar doncs, com funcionen les bosses de vinculació. Llavors, us explico dos exemples i llavors tots funcionen igual. La banda grisa representa que és la regla general pel capítol, d'acord? Aquí què ens està dient? El capítol 1, vale? I això que està posat així amb xifres romanes són els capítols. Llavors veiem, el capítol 1 vincula per servei i capítol, d'acord? Per tant, vol dir cada servei pressupostari, totes les partides que hi ha dintre d'aquell capítol vincularien per elles mateixes, d'acord? I aquí l'origen de crèdit no aplica, per tant, amb independència de l'origen de crèdit que hi hagi, bàsicament perquè sempre hi ha el de pressupost inicial. Llavors, què veiem aquí? Aquests números, 15, 17, 16, són articles. D'acord? Aquí ens estan dient, el 15 i el 17 són articles que estan vinculats a gratificacions i productivitats. Doncs bé, en aquests ens estan dient que això, en concret, els conceptes que hi hagi aquí dintre d'aquestes productivitats vinculen a nivell de servei i concepte. Vale? Per tant, què vol dir això? Vol dir que el crèdit que s'hagi previst per productivitat no pot anar a pagar sous d'eventuals i alcàrrecs. S'ha de guardar i només es pot gastar per productivitat. I el mateix passa amb la seguretat social. El 16 és la seguretat social. Doncs aquí ens està dient que la seguretat social vincula per secció i entitat i concepte. Per tant, vol dir el que s'ha previst per seguretat social en el concepte de seguretat social o amb cada un dels conceptes de seguretat social, no es pot destinar a finançar les altres partides de capítol 1. La resta de partides de capítol 1 que no estan afectades per 15, 16 i 17 es poden barrejar entre elles. Per tant, si em falta una mica per pagar les nòmines dels funcionaris i me'n sobra de laboral, doncs ho puc estirar. D'acord? Si me'n falta de laboral i em sobra de funcionaris, també ho podria estirar. D'acord? Quina diferència hi ha entre que la Seguretat Social porti la creueta a nivell de secció i entitat i la resta portin al nivell de servei? En el capítol 1, els serveis els fem servir normalment per distingir col·lectius, d'acord? La majoria, el personal d'un departament sempre està en el servei pressupostari de la Secretaria General, en el primer servei pressupostari, però si aquell departament té col·lectius, té cossos específics, o té docents, o té Mossos, o té bombers, cada un d'aquests col·lectius és un servei pressupostari diferent. Per tant, quan diem que la norma general vincula per servei i capítol, aquí també està dient que si ens en sobra de Mossos no ho podem fer servir per pagar bombers, d'acord? Perquè són serveis pressupostaris diferents. O si ens falta personal docent, crèdit per pagar la nòmina del docent, no ho podem estirar del capítol 1 que es havia previst pel personal del departament, d'acord? Necessitem fer, en aquests casos, necessitaríem fer una transferència de crèdit, d'acord? Necessitaríem fer una modificació pressupostària. A la resta de casos, ho podem fer servir tot en qualsevol cas.
Per què la Seguretat Social vincula a nivell de secció i no de servei? Aquí ens està dient que si ens falta Seguretat Social de Mossos, de Bombers o de personal del Departament d'Interior, podem estirar d'allà on sigui. D'acord? Que la Seguretat Social és un pot que ho podem estirar lliurement d'on faci falta. D'acord? Per tant, fixeu-vos en aquí, quan trobem una creueta amb una partida concreta, vol dir que aquella partida no fa bossa amb ningú més. Vincula només, en aquests casos, a capítol 2, veiem que hi ha un seguit d'aplicacions, 200.001, 200.003, 203.002, que vinculen a nivell d'aplicació. Per tant, aquí ens estan dient que això són despeses sensibles, que volem que el que el Parlament ha dit que s'ha de gastar, sigui allò. I si allò se'n vol gastar més o se'n vol gastar, si se'n vol gastar més, s'ha de fer una modificació de crèdit, d'acord? I tampoc podem fer servir el crèdit d'aquestes actuacions per finançar altres despeses del capítol. I fixeu-vos, això passa el mateix amb les nominatives. Si ens anem al capítol 4 o al capítol 7, veurem les nominatives. Les nominatives vol dir que són aquelles transferències que porten noms i cognoms, no? El Consorci Sanitari de Terrassa, si és que n'hi hagués. Doncs, en aquest cas, aquell vol dir que donarem aquells diners concrets en aquella entitat o en aquella associació. No cal que sigui del sector públic, podria ser del sector privat també. Llavors, si allò porta noms i cognoms, vol dir que aquell crèdit no es pot barrejar amb ningú més, d'acord? Que vincula només per ells mateixos. Ara, no sé si hi ha una pregunta. Sí, sí. Abans, PEP és pla estructurat del projecte o pla d'estructura de projecte? I després pregunten la diferència entre partida pressupostària i aplicació. L'aplicació és els 7 dígits de la classificació econòmica. L'aplicació és aquest, quan estem aquí a la classificació econòmica, l'aplicació normalment es fa servir amb aquests, quan parlem d'aquests 7 dígits. Això és nivell d'aplicació. I la partida és quan és tot. Però això és la nomenclatura que fem servir aquí a la Generalitat, d'acord? Perquè els ajuntaments, per exemple, ells parlen d'aplicació de tota la rastellera de codis que nosaltres en diem partida. Vale? I després també pregunten si aquestes modificacions de crèdit es poden fer a finals d'any amb el pressupost executat final o cal que sigui prèvia a la despesa. Ha de ser prèvia a la despesa, perquè per poder fer despesa primer has de modificar el pressupost. Això és el que anem a veure ara. Vale? Aquí, vale, vistes aquestes, una mica per sobre com funcionen les vinculacions, aquí aquest any hem fet un quadre específic per les etiquetes que porten codi de finançament, perquè aquí també hi ha un finançament, unes vinculacions específiques. Els codis de finançament, per exemple, només m'aturo en aquests que diu MRR i RIAC, això són els fons Next Generation del mecanisme de recuperació i de RIAC. Aquests fons que ens han arribat ara i que són moltíssims i que se'ns demana una agilitat màxima, quan vam fer el pressupost, bueno, podien tenir una idea els departaments d'allà on es gastarien, però encara molts no tenien concretats els projectes que acabarien fent. Llavors, aquí vam donar una flexibilitat màxima, d'acord? Que, per tant, dèiem que en aquest cas, per exemple, en els capítols 2 a 8, tot allò que estigui pressupostat amb codis MRR o RIAC vincula a nivell de secció o d'entitat. Per tant, aquí el que diem és, bueno, el departament que mogui, que faci la despesa on necessiti fer-la. No cal que es preocupi d'haver de fer primer les modificacions pressupostàries, que això tenen un tràmit que sempre endarrereix l'execució de la despesa. D'acord? L'única excepció en aquest cas que fèiem és en el capítol 1. Aquells que estiguin consignats a capítol 1 o si es vol modificar una despesa de 2 a 8 i passar-la a 1, això sí que necessitarà una autorització, d'acord? Perquè implica contractació de personal. Però la resta, aquí estem dient qualsevol crèdit que porti aquest fons finalista al darrere, FMRR, amb tots uns números que hi ha, i RIAC, doncs vincularà a nivell de secció. I aquí us direm altres exemples. Hi ha codis que també els hem barrejat, els de garantia juvenil, que són aquests FO CUPJU, doncs vinculen l'1 al 5 i al 8. Bueno, són coses que al final les fem de dir, bueno, hi ha d'haver un seguiment d'aquests fons finalistes, però tampoc hem de dificultar l'accés al gestor. Per tant, si arribem a un equilibri de donar agilitat i poder garantir que s'apliquen allà on toquen, doncs per això fem bosses de vinculació doncs, més flexibles o menys. Anem ara
a les modificacions de crèdit, amb això relacionat amb aquesta pregunta que fèieu de si s'ha de fer abans o no. D'acord? Dèiem, el Parlament aprova un pressupost. Vale? Si necessitem fer més d'una despesa, primer, bueno, pot ser que la partida sigui insuficient, però que hi hagi crèdit a la bossa de vinculació. Per tant, el primer pas és anar a mirar a la bossa de vinculació. Si a la bossa de vinculació no hi ha prou crèdit, llavors necessitarem una modificació. Vale? Llavors, en aquest cas, necessitarem, per exemple, una transferència de crèdit. Però es poden fer altres tipus de modificacions. Aquí tenim totes les modificacions pressupostàries que es poden fer. Transferències, generacions, ampliacions, incorporacions de crèdit i crèdits extraordinaris o suplements de crèdit. Totes aquestes estan regulades o a la llei de finances, o que és això, el text refós de la llei de finances, o a la llei de pressupostos. D'acord? Ara veig, els he canviat i ara m'han quedat aquí amb 20, però això és 22, disculpeu, que està tot actualitzat amb la llei del 22 i el número ja està canviat perquè va córrer un article cada un d'aquests. Llavors, les transferències estan regulades a l'article 8, diuen quan es poden fer i quan no es poden fer i també qui els ha d'autoritzar. No? Hi ha transferències que potser les deixem fer a dins del mateix departament i el mateix departament es pot autoritzar transferències, però hi ha transferències que potser impliquen canvi de programa pressupostari. Per tant, això ja vol dir canviar la finalitat de la despesa. En aquest cas necessitaran una autorització superior. I depèn de quines transferències, com per exemple les de fons de contingència, necessitarien anar a govern. I per tant, és el govern el que hauria d'autoritzar a fer aquella modificació de crèdit. En el cas de les generacions, això és una modificació pressupostària que es fa servir per aplicar ingressos no previstos inicialment en el pressupost i poder-los posar també a l'estat de despeses. Suposem que durant l'any ens arriben uns fons extraordinaris que no havíem previst, ja sigui de l'Estat, de la Comissió Europea o d'una entitat privada, com per exemple quan ens van arribar els fons de l'Amancio Ortega per fer unes determinades inversions en equipaments de salut. Bueno, doncs aquells diners no els teníem previstos inicialment en pressupost. Llavors el que es fa és fer una generació de crèdit. I llavors una generació de crèdit vol dir que és que estem ampliant el pressupost amb l'equivalent a el que estem modificant el pressupost d'ingressos. Modifiquem el pressupost d'ingressos i el pressupost de despeses en el mateix moment. I en aquest cas diem, bueno, incrementa la despesa i incrementa l'ingrés i, per tant, no ens descompensa. Fixeu-vos que aquí hi ha una pila de codis i és perquè podem fer una pila de generacions amb ingrés, generacions sense ingrés. A vegades ens arriba un ingrés a la Generalitat i allò provoca una transferència del departament al CatSalut i el CatSalut acaba havent de fer també una generació de crèdit. Per tant, aquí tenim diferents casuístiques per anar identificant aquests tipus de generacions, però que no us preocupi en excés. Potser la més rellevant és que a vegades fem generacions sense ingrés, vale? Però que estan condicionades. És a dir, a vegades ve un departament i diu el Ministeri m'ha dit que m'enviarà aquests diners, ho he de fer molt urgent perquè si no tindré temps de certificar. I ja tinc algun paper, o algun, no tinc l'ingrés real, però tinc algun paper que em diu que sí que arribarà aquell ingrés. Doncs allò ens permet fer una generació de crèdit. L'única cosa és que li permet fer tots els tràmits, iniciar tota l'execució de despesa, però el pagament es pot condicionar a que s'hagi ingressat efectivament. Llavors, bueno, es fan totes les fases de despesa, però no es paga en el beneficiari final, per exemple, si fos una subvenció, fins que no ens arribi l'ingrés per part de l'Estat. D'acord? En altres casos, doncs és tan urgent que fins i tot es pot fer no condicionada i, per tant, es pot deixar fins i tot pagar, encara que no ens hagi arribat l'ingrés, perquè hi ha algun tipus d'emergència. Són les que menys, i són casos excepcionals. Les ampliacions és un altre tipus de modificació, no? La llei de pressupostos preveu uns possibles supòsits d'ampliació. Hi ha partides que són ampliables, com per exemple la seguretat social. Si ens hem equivocat en el càlcul i l'hem de pagar, doncs aquella partida és ampliable. Els interessos del deute, si ens haguéssim equivocat, també l'hauríem d'ampliar. La renda garantida, no? Per prestacions que són així de dret subjectiu, que és que si els beneficiaris compleixen els requisits, s'ha de fer front sí o sí, doncs també són partides ampliables. Aquí l'única cosa que es distingeix, si us mireu amb atenció aquest article, és que hi ha ampliacions que s'han de compensar i hi ha ampliacions que no. D'acord? Hi ha ampliacions que s'amplia i, per tant, és desviació pressupostària i, en canvi, hi ha supòsits d'ampliació que s'han de compensar amb una transferència de crèdit, amb una alta i una baixa.
En el bloc de les incorporacions, doncs aquí és el que ja havíem dit una mica a l'inici, quan parlem d'un crèdit que potser no s'ha acabat de gastar a l'exercici anterior, que el podem traslladar cap a aquest exercici. Això també són casos molt concrets i molt puntuals, perquè el pressupost dura un any i, per tant, al cap de l'any, si no te l'has gastat, desapareix aquell pressupost, d'acord? I, per tant, allò representa que ja ho has perdut. Ara bé, si estava vinculat a recursos finalistes, el que es pot fer és demanar una incorporació de romanent i agafes el crèdit que no et vas gastar l'any anterior i l'incorpores en aquest any, d'acord? I, per tant, el pressupost d'aquest any es torna una mica més alt per acabar de fer la despesa. I aquí, de nou, es poden fer compensar o no. A vegades, si són recursos generals, de dir, algú diu, ostres, que ja havia començat a tramitar aquesta inversió i ara em seria molt més fàcil perseguir els documents comptables, doncs que pogués fer aquesta incorporació de romanent de crèdit, voldria demanar-la. Pues, si compleix els requisits que diu la llei, es pot autoritzar, però si no hi ha recursos finalistes al darrere, el departament ha de fer una retenció per l'import equivalent, perquè no ens desvia el pressupost. D'acord? Per tant, no podem ampliar el pressupost per se. Si ens arriba una despesa de recursos generals que s'havia d'haver fet l'any passat i ara la volem fer aquest any, li deixem ampliar el crèdit, però llavors li fem compensar. A la pràctica, en què s'ha convertit això? Que la gent ja no demana incorporacions el gestor no demana incorporacions de romanent. Si té una cosa de l'exercici anterior, la volca contra el pressupost d'aquest exercici. D'acord? I finalment, si amb cap d'aquestes operacions ens en sortíssim per cobrir la necessitat de crèdit, podríem anar al Parlament a demanar un crèdit extraordinari o un suplement de crèdit. Un crèdit extraordinari és una despesa que no la teníem prevista i que ha sigut totalment sobrevinguda i no existia ni la partida. Farem servir el crèdit extraordinari. El suplement de crèdit és si ja existia la partida, però és insuficient i, per tant, doncs la podem ampliar. D'acord? Aquí també hem de dir al Parlament com ho finançarem i moltes vegades doncs, era l'última vegada que es va fer, crec recordar que era el pressupost 17 i en aquest cas es va fer perquè teníem una major previsió d'ingressos del model de finançament. No és un supòsit de generació tenir més ingressos, però en canvi sí que va ser una via per poder justificar, demanar un suplement de crèdit per poder pagar doncs, els increments retributius i el retorn de la paga i altres coses. Hi ha un parell de preguntes, sí. Esther. Bueno, la primera, que crec que en part ja la respost ara, que és que quines modificacions han de portar-se a govern? Vale. Això la llei de pressupostos també ho diu. Hi ha un article de la llei de pressupostos que diu específicament quines s'han de portar i quines no. Com que el curs és tan limitat, no dona l'abast aquí d'entrar-hi, però podeu mirar-ho. O hi ha algun altre curs específic, em sembla, de gestió pressupostària que es tracta més a fons. Està regulat per la llei de pressupostos de cada any. D'acord? Que diu quines s'han de portar i quines no, importa l'import, importa el moviment entre capítols, importen diverses coses que s'han de tenir en compte. I, bueno, i quin és el Parlament? Suposo que deu ser més o menys les mateixes. O sigui, quines modificacions s'han de portar al Parlament? Les úniques que s'han de portar al Parlament són el crèdit extraordinari i el suplement de crèdit. Aquestes sí que s'han de portar al Parlament i les ha d'autoritzar el Parlament. La resta totes es fan a dintre del govern de la Generalitat, o bé dintre del departament o bé el conjunt o el departament d'economia o el govern. Les úniques que s'han de portar al Parlament són aquestes dues, el crèdit extraordinari i el suplement de crèdit. A veure, també és un últim recurs, això és difícil de portar i de dir primer si internament ho podem gestionar, no? Diguéssim, si l'executiu ja se'n surt, no cal haver d'anar al Parlament, no? Que és el poder legislatiu, perquè al final doncs, són lleis això, eh? És una llei de crèdit extraordinari o és una llei de suplement de crèdit. Per tant, s'ha de tramitar, s'ha de buscar els suports, etc etc. Per tant, això també és una actuació per minimitzar de cares a l'operativa. Llavors, si pots tirar endavant, bueno, endarrere, a les coses de vinculació. Ai, perdó, espera que me'n vaig. Aquí? Sí, sí. Ens pregunten, si entes la pregunta, que com és que hi ha això, no? Que hi ha creuetes doncs, al servei, al programa, però després està buit el capítol, l'article, fins que no hi ha el concepte. O sigui, perquè no estan totes... Ah, perquè aquí es diu, per exemple, en aquests casos ens està dient és que vincula a nivell de concepte, vale? Per tant, per sobre, això vol dir que en el capítol és que la bossa ja faria capítol com a norma general, eh? I aquesta és la norma general i aquí són les excepcions. Seria dir, això vincula a nivell de capítol llevat d'aquests articles que vinculen a nivell de concepte.
Vale? Si hi hagués una creueta, si hi ha una creueta capítol, ja no hi pot haver una creueta al darrere. Vale? Sempre això és el mínim nivell de capítol, article, concepte i article, diguéssim que són cada vegada partides més concretes. Vale? Que si ja hi ha la creu a concepte, també inclou que hi hagi la creu a article i a capítol. Tots els articles que hi hagi a sota es podran barrejar. Aquí el que ens venen a dir, si hi ha una creu a concepte, totes aquestes aplicacions es podran barrejar. Si hi ha una creu... L'article, és que l'article no es fa servir per les bosses de vinculació. Aquí el tenim posat com a pas previ, però estan definides sempre a nivell de concepte. D'acord? Per això no hi ha creuetes article. Ja està. Sí? Vale, va, pues va, agafem la recta final ja. Parlem una mica d'execució, vale? I aquí és dir, les fases de... Ara ja tenim un pressupost, ja sabem com es modifica, vale? I ara el podem començar a gastar ja. Llavors, quines són les fases d'execució de la despesa? Doncs aquestes, diguéssim, que són les fases oficials. L'autorització, la disposició i l'obligació. Prèvia a l'autorització, podríem dibuixar-hi, trobareu esquemes... que dibuixen també la reserva. Vale? La reserva és una fase prèvia a l'autorització, que és una bona pràctica, que seria, per exemple, en el cas de dir, bueno, vull començar, tinc una idea, no? Sou un gestor, doncs esteu en una direcció general, voleu treure una convocatòria de subvencions, que us sembla que és la bomba. Tinc una idea per treure una convocatòria de subvencions. Doncs el primer que has de fer és anar a gestió econòmica i demanar-li que faci una reserva. Però primer ja ho hauries d'haver demanat en pressupost. Però fins i tot, un cop ja la vulguis portar en marxa, li hauries de dir a gestió econòmica, reserva aquests 100.000 euros per treure aquesta convocatòria de subvencions. I ell ja faria un document R que reservaria aquell tros de pressupost. I, per tant, quan algú altre volgués mirar la bossa de vinculació, ja se sabria que hi ha reservats aquells 100.000 euros. I, per tant, aquells ja no es poden gastar. Vale? Quan parlàvem de les reserves cautelars de la intervenció, és que fa aquest document d'ofici, d'acord? D'ofici, la intervenció fa aquestes reserves cautelars de tots els plurianuals. I, per tant, ja ens diuen, aquest tros de pressupost no te'l pots gastar en res més, que no sigui en executar aquest plurianual. I si vols reduir la reserva perquè en necessites menys, modifica primer el compromís de despesa plurianual, d'acord? Per tant, la reserva és un pas previ. Llavors, la reserva, diguéssim, que és la idea de vull fer. L'autorització és que algú, estem en una administració pública, per tant, executem també amb un procediment administratiu, hi ha d'haver algú que ens autoritzi a gastar. Per tant, necessitem una autorització. És el que inicia el procés d'execució, no? I ens diu, és un acte intern. Doncs necessitarem, en funció també dels imports i dels barems, ja, això també, si feu algun curs de comptabilitat, doncs ja us ho explicaran amb més detall, però necessitareu l'autorització d'algú. Necessitareu l'autorització del secretari o de la consellera, o de gestió econòmica, depèn. Hi ha d'haver algú que us autoritzi a iniciar aquella despesa. Després hi ha la fase de disposició. La fase de disposició ja és quan agafem un compromís amb un tercer. Vale? Quan ja hem concedit, per exemple, la convocatòria, no? I ja els hi hem dit als beneficiaris que si fan, no? Que ells han sigut... beneficiaris d'aquella subvenció, que si fan un seguit d'actuacions tindran dret a rebre-la. Vale? Per tant, ja els hi hem dit als beneficiaris que rebran que podran rebre aquella subvenció. O en el cas de les obres, doncs ja hem licitat, ja li hem dit al contractista que ell ha guanyat, ja li hem adjudicat el contracte. D'acord? Per tant, ja li hem fet, com qui diu, l'encàrrec formal de dir, bueno, ja t'hem escollit a tu per tirar endavant aquesta obra, per tant, si ens la fas ben feta i quan ens porti la factura, si compleix els requisits i el que sigui, tindrem l'obligació de pagar. Vale? Per tant, la fase D és, encara no hem gastat res, però ja li hem dit a un tercer que si fa unes determinades coses tindrà dret a rebre uns diners de l'administració pública. Per tant, estem disposant. I, per tant, hi és un grau de compromís del pressupost molt elevat. Per tant, quan es parla de l'execució del pressupost, doncs moltes vegades també es parla del nivell de disposició, perquè ja és allò que ja hem encarregat amb un tercer que comenci a fer, que comenci a gastar. I l'obligació és quan ja s'està acreditant el compliment d'allò que es havia acordat o d'allò que es havia contractat, vale? Quan ens porten la factura o quan el beneficiari de les subvencions porta els justificants. Doncs en aquest cas ja es demostra que hi ha l'obligació de pagament per part de l'administració i en aquest cas doncs, fem un document O. D'acord? Si resulta que la factura acaba sent una mica més baixa que el que havíem disposat, podem fer documents en negatiu.
de la D, no? I podem alliberar pressupost, d'acord? Perquè mentre tenim el pressupost en bas i en des, imagineu-nos que comencem a un contracte i autoritzem per 100 i disposem per 100, però resulta que l'obligació només és de 80. Vale? Si apuntem només una O de 80 i no fem res més, quan anem a mirar quin pressupost ens queda, ens estarà restant el 100. El 100 el tindrem igualment ocupat. Vale? Si volem tornar a tenir 20 lliure per fer alguna cosa més, necessitem fer documents negatius d'aquesta D i d'aquesta A per anar alliberant el pressupost. D'acord? I finalment, què quedaria aquí? Que no és pròpiament execució de la despesa, però ja és el pagament. Ens quedaria la darrera fase, que la podeu veure també en alguns gràfics, que la plantegem com l'última fase, que és el pagament, vale? Quan ja paguem. Nosaltres, el document comptable d'O és ordenar, fem el document comptable o d'ordenar el pagament, però llavors allò s'envia a tresoreria i tresoreria, doncs, en funció del seu calendari, paga quan pot. Ara, en aquests últims 10 minuts que ens queden, volíem fer una mica de repàs de les principals xifres de l'últim bloc ja de la sessió d'avui, que és un repàs de les principals xifres del pressupost. I aquí una mica és el tornar a veure els imports que dèiem al principi, que ja havíem vist en pastilles. És a dir, bueno, quan parlem del pressupost de la Generalitat, de què estem parlant? Bueno, doncs depèn de l'àmbit, depèn de què parlem. Sempre hem de veure, no, la lletra petita de què ens estem referint, no? Si parlem de la Generalitat, si parlem del sector públic administratiu. Fixeu-vos amb el salt aquí que us he afegit, sector públic administratiu més X. Vale? I aquí baixa, 33.850, i aquí hi ha un asterisc. Què vol dir això? Doncs normalment aquest sector, aquest àmbit del pressupost, que dèiem que era el que fèiem el seguiment més estricte de l'execució pressupostària, i de fet, si us mireu l'informe mensual d'execució, aquest és l'àmbit que es fa servir, i també és l'àmbit de seguiment de quan tenim plans d'ajust o plans econòmics i financers amb l'Estat, doncs és l'àmbit que ens fan fer el seguiment econòmic i que ens fan fer les previsions de tancament. Doncs en aquí no s'inclouen dos paquets de partides finalistes importants. Una és la participació dels ingressos de l'Estat, la participació dels ens locals en els ingressos de l'Estat, que ve a ser com el finançament del món local, el model de finançament del món local. Això ho veureu a vegades PIE ens locals o transferència, intermediació financera amb els ens locals, que fan servir diferents nomenclatures, però al final és la Generalitat només hi fa de caixa pagadora, rep uns ingressos i el mateix que rep ho envia als ens locals, i és el finançament dels ens locals. Hi ha comunitats autònomes, fins i tot, que no ho tenen ni en pressupost inicial. I, per tant, doncs, per fer el seguiment de l'execució, l'Estat ens el fa sense aquests fons, i per això no li posem. I l'altre és un que té característiques similars, que és el Fons de Garantia Agrària, vale? Que això també, doncs, és tots els ajuts de la PAC, de la Política Agrària Europea, que es donen directament en els pagesos. Per tant, aquí tant arriba i tant es paga. I, per tant, com que també només fem de caixa pagadora, això també els traiem d'aquest seguiment, que són dos coses específiques que les traiem, vale? I els altres ja els havíem vist, el del sector públic i el d'APSEC. Si ens en anem per àmbits, no? Amb aquella visió de conjunt que volíem veure i com consolidem els pressupostos, doncs fixeu-vos. Aquí ara estem parlant dels 42.168. Això és sector públic, d'acord? I aquí... Ah, perdó, 169. Fixeu-vos, això és l'import consolidat. Però si els assuméssim tots, agafem el pressupost de la Generalitat i de cada una de les entitats que tenim aquí dintre, de les més de 200 entitats que teníem al pressupost, tindríem un total de 66.000 milions, d'acord? 66.200 milions. Ara bé, aquí dintre tenim una pila de transferències internes, fixeu-vos. Tenim, de fet, 24.090 milions de transferències internes. I els fluxos, fixeu-vos, estan en múltiples capítols, eh? Tenim en compres, tenim compres entre entitats, en pagaments de despeses financeres, també es paguen despeses financeres entre entitats, perquè la Generalitat en algun moment, doncs, ha donat també préstecs a les entitats i, per tant, doncs, aquí també ens paguen interessos a nosaltres. Transferències corrents, que aquesta és la més habitual i corrent. D'inversions reals també. Si dèiem, ostres, si la inversió és la inversió que faig jo,
Com és que també tenim transferències consolidables a dins de les inversions? Doncs això són els encàrrecs que fem a les entitats inversores, bàsicament a Infracat, a Infraestructures de la Generalitat de Catalunya, l'antiga GISA. Aquesta entitat és l'entitat que executa les obres per compte de la Generalitat, d'acord? Llavors, quan la Generalitat vol fer una escola, li encarrega infraestructures. No? O bueno, la podria fer directament al departament o li pot encarregar infraestructures, però bueno, la majoria de vegades li encarrega infraestructures. O quan els departaments doncs, volen fer inversions a vegades en els seus propis edificis, li encarreguen infraestructures. Aquest encàrrec es fa a través del capítol 6, d'acord? És una despesa de capítol 6 del departament que acaba fent una inversió i això el sentit que té és que fas una compra en aquest entitat, diguéssim, perquè l'entitat et faci inversió, però la inversió s'activa en el balanç de la Generalitat. Per això no ho tenim ni com una aportació de capital ni com una transferència de capital, sinó que és directament una inversió que està fent la Generalitat directament. El capítol 7 doncs, també són transferències que es poden fer entre entitats i les aportacions al capítol 8 doncs, són bàsicament aportacions de capital també que fem entre entitats. D'acord? Per tant, fixeu-vos el gran volum de recursos que estaríem duplicant si no consolidéssim els pressupostos. Si mirem per subsectors, doncs, bueno, aquí veiem els diferents subsectors. Això també sí, això, aquestes imatges estan tretes del visualitzador de pressupostos. Si entreu a la pàgina web de pressupostos del pressupost 2022, entreu a dintre i veureu un enllaç de dades interactives i també de dades territorialitzades que també podeu veure en mapes aquella classificació territorial. D'acord? Aquí és de les dades interactives del pressupost i podeu veure doncs, aquesta classificació. Aquí veuríem que el sector majoritari és la Generalitat, seguit de les entitats de dret públic i els consorcis, etc etc. D'acord? Una altra manera de veure-ho és per agrupacions. Aquests 42.169 milions també els podem veure consolidats per cada una de les agrupacions. Bueno, doncs l'agrupació Salut té un pressupost de 10.929 milions d'euros i, en canvi, tenim agrupacions molt petites com IFE, que és la de feminisme, Igualtat i Feminismes, doncs que només té 90 milions. Aquestes pastilles de diferent color, entre aquest magenta més fort i aquest marró, és sense això que diu NGEU, són els fons Next Generation, d'acord? Són tots aquests fons del mecanisme de recuperació, els MRRs i el RIAC. D'acord? Per tant, aquí veiem els fons que estan gestionant cada una de les agrupacions departamentals. En aquest cas de BE és el... Ai, perdó, que aquest han quedat ara amb els noms de dintre de GECAT i aquests costarà potser de traduir això. Per traduir-ho necessitareu fer pràctiques amb la classificació orgànica, d'acord? De veure quin és el codi de cada agrupació. BE és drets socials. Vale? Llavors, aquí hi ha molts fons. Veiem que és el que té més fons d'aquests Next Generation perquè hi ha tots els fons d'habitatge, que hi ha molts fons destinats a la política d'habitatge i també de dependència, però sobretot també d'habitatge i agricultura, a veure si surt per aquí. Bueno, aquí es veu una mica més petit en pressupost inicial, però també en tindrà bastants, n'acabarà tinguent bastants en medi ambient, que són part d'aquests fons. Ara fem un zoom a la Generalitat. Allò era sector públic, eh? Ara ens en anem només a la Generalitat i departaments. I aquí diguéssim, bueno, quin és el pressupost de salut? Pues si ens fixem només en el departament, 10.614. En canvi, si miréssim l'agrupació salut, trobaríem 10.929. Quina és la diferència? Doncs l'agrupació conté tota aquella despesa finançada amb els ingressos de les entitats de salut que no provenen de dins de la Generalitat. D'acord? El segon departament més gran veiem que és educació i aquí veiem aquesta PL. Aquesta PL és la participació dels ens locals en els ingressos de l'Estat. Són aquests 4.000 milions que tenim posats aquí del finançament de l'Estat que se'n va directament en els ens locals, en els consells comarcals i en els ajuntaments i és un volum de recursos molt important. I aquí tenim FC, això és el fons de contingència, DES, deute, etc etc. Això ho heu de mirar fent pràctiques amb la classificació orgànica. En aquí, per capítols, doncs, veure aquesta visió de capítols, de dir, bueno, veure amb què gastem, amb què gasta el sector públic, doncs, bueno, com que som una
administració que el que fa és bàsicament prestar serveis bàsics de l'estat del benestar, doncs tenim un gran capítol 1, 13.361 milions de capítol 1, això és tot el personal que hi ha aquí al darrere, un capítol 4 de transferències corrents de 13.208 milions, vale, que financem despeses corrents, no, d'altres d'empreses privades i també d'altres administracions, i gairebé enganxat la prestació de serveis, 9.700 milions de despeses corrents en béns i serveis, vale, d'aquestes despeses de funcionament. Ja amb menys, no, amb menys mesura, doncs, bueno, l'activitat inversora de 6 i 7, bueno, en aquest pressupost també Déu-n'hi-do va fer un salt la inversió també important, també gràcies a aquests fons finalistes, doncs arriba a 2.500 milions i les transferències de capital 1.300. En quant a despeses financeres, bueno, doncs, i també d'aquí la rellevància de controlar bé, no, les finances i que no se'ns desbordi el dèficit i que no hi hagi un deute excessiu, doncs, bueno, estem pagant gairebé 1.000 milions d'interessos del deute. D'acord? Per tant, també és important controlar el volum de deute perquè aquests 1.000 milions que se'n van a pagar interessos no se'n van a pagar altres despeses. Per tant, també és important controlar la variable per controlar també aquestes despeses financeres. La variació d'actius, no? Aquestes, aquí ja no hi ha les aportacions de capital a les entitats del sector públic, perquè això és la visió del sector públic consolidat. Per tant, això bàsicament són ja préstecs que fem cap a fora o compra de participacions empresarials que poguéssim fer, no? I el fons de contingència. Si veiem la visió de polítiques, ja per acabar, fixeu-vos, aquí trobem una tercera xifra de salut, 11.215 milions. Què és aquesta xifra de salut? Doncs això és la política de salut. D'acord? És tota aquella despesa que s'ha classificat a dins de la política de salut. Si miréssim el Departament de Salut, veurem que fa servir diferents polítiques i diferents programes. En aquest cas, el Departament fa servir la política de salut, però també fa servir aquesta política d'administració i serveis generals. Bueno, doncs, aquí veiem menys despesa que la que veiem a l'agrupació o que la que veiem en el Departament, perquè es fan servir altres programes pressupostaris. En el camp d'educació, per què en veiem més que el Departament d'Educació, la política d'educació? Doncs perquè aquí hi ha l'educació universitària, que està en un altre departament, que no és el d'educació, d'acord? Que està en el de recerca i universitats. Per tant, aquí veiem un import més gran, d'acord? I aquí veiem, bueno, des de les macro, no, macropolítiques i macroprogrames fins a les polítiques més petites, no, com promoció i defensa de la competència o relacions institucionals. Per acabar, només una pinzellada del personal. Aquí veiem les dotacions de personal que dèiem, bueno, és el gran volum de recursos que destinem al capítol 1, doncs això es trasllada en tots aquests llocs de personal. Quan parlem de pressupost, parlem de dotacions, que al final venen a ser cadires, no? On, cadires pressupostades on es poden asseure els treballadors. D'acord? Això són les dotacions de personal del professor, del pressupost. Vale? Per tant, aquestes dotacions de personal poden estar ocupades o poden estar vacants, d'acord? Quan hem posat noves places en el pressupost, encara no les hem tret, no, a oferta, no les hem posat a l'altre i no les hem cobert, doncs aquelles estan vacants i, per tant, no generen despesa, però sí que ja els hi hem previst un trosset de pressupost, d'acord? D'aquestes 276.000 places. Això suposava un creixement d'unes 28.800 places i aquí ja veieu per àmbits, eh? El creixement més gran és salut, l'altre àmbit gran és l'àmbit d'educació, tant de docents com PAS, i després doncs, cossos de seguretat, Mossos, Bombers i agents rurals, i llavors aquí aquesta fracció amb la resta del sector públic. Jo, si us sembla, ja ho deixava, no sé si hi ha més preguntes d'aquesta part o no. Sí que és molta informació amb molt poc temps. La idea era poder fer una petita pinzellada i a partir d'aquí jo el que us animo és a que navegueu per la pàgina web de pressupostos i pel microsite que en diguem el portal de pressupostos i remeneu allà les dades i la informació per anar estirant del fil. Una Xavi, pregunta a l'última hora. Sí. On van a parar els diners del pressupost que no s'han executat? Bueno, no van a parar enlloc. El problema és que no van a parar enlloc, no van a parar enlloc. Són com els ingressos que no arriben, no? Que no s'executen. No? Diguéssim, una cosa és el pressupost quan el fem, no? I hem previst gastar
coses i hem previst ingressar. Llavors, durant l'execució, pot ser que ens fallin ingressos, de fet, hi ha alguns ingressos que ens fallen, i pot ser que hi hagi despesa que no l'acabem fent. Val? Per tant, no van a parar enlloc aquella despesa. Representa que és una despesa que no s'ha fet, que no ha generat necessitat de finançament. Penseu que la Generalitat fa dèficit des de fa molts anys. I, per tant, tot allò que no es gasta és menys dèficit que fa la Generalitat. I, per tant, tot allò que no es gasta és despesa que no necessitem endeutar-nos i traslladar el cost a les generacions futures. Per tant, no és que no vagi enlloc, no és que s'hagi perdut, no és que s'hagi malgastat. De fet, quan es fa el pressupost també pel compliment dels objectius, ja sabem que hi ha una part que no es gastarà i, per tant, també això ens deixa fer el pressupost una miqueta més gran i, per tant, ja tenim en compte que fem un pressupost, que hi ha un trosset que potser mai s'acabarà gastant i això ja ho tenim en compte quan calculem el dèficit. Per tant, el que vetllem és que també en execució puguem acostar-nos a minimitzar aquest dèficit. Per tant, no us preocupeu de que no és que s'ho quedi ningú el que no es gasta, sinó que ens ho agraeixen les generacions futures, de que no tenim tant dèficit, no els hi deixem tant de dèficit i tant de deute. Diuen que si va a pagar deute, no. Com acabes de dir. El que va és que necessitem menys deute. Tant de bo pogués anar a pagar deute. Tant de bo estiguéssim en la situació que el que no ens gasta ens permet rebaixar el deute. Però ara, com que encara estem en situació de dèficit, tot allò que no es gasta fa el dèficit més petit. Encara estem en aquesta fase. Llavors, quan s'allibera reserva, no va a capítol 1? Perdó? Quan s'allibera reserva, no va a capítol 1? A capítol 1... Sí. Ah, no l'entenc, aquesta. Jo tampoc acabo. No sé si pot aixecar la mà i obrir el si ho vol... No sé. Bueno, preguntar en veu alta o... Això era tot, si no. Sí? I si no, envieu un correu. Això, es pot detallar la diferència entre dèficit i deute? Sí, el dèficit és... Anual. Sempre diem, el dèficit és la diferència anual entre els ingressos i les despeses. La Montse demà us ho explicarà amb més calma, eh? És la diferència entre els ingressos i les despeses. El dèficit és, bueno, de la despesa que hem fet de l'any, el que no hem arribat a cobrir. El deute és tots els dèficits acumulats al llarg dels anys. Tot allò que no podem cobrir i necessitem pagar durant l'exercici, ens hem d'anar a endeutar, d'acord? Per tant, el primer any fem un dèficit de 10, hem d'anar a buscar un préstec per import de 10 per poder-ho pagar. El següent any fem 10 més, doncs el nostre deute ja serà 20. El tercer any en fem 5 més, ja serà 25 el deute, d'acord? El deute és l'estoc de tot el que devem en els bancs, tot allò que hem anat a demanar crèdit per poder finançar despesa, d'acord? El símil que es fa sempre és dir, bueno, el dèficit és l'aixeta, el que va sortint de l'aixeta, i el deute és la banyera, vale? Mentre tenim l'aixeta oberta, la banyera es va emplenant. Vale? Si volem en algun moment reduir el deute, doncs hem de tancar una mica l'aixeta. I si arribem a treure el tap, doncs ja molt millor. Però si no, tan sols tancar una mica l'aixeta. Llavors, hi ha la Laura Quintana, que té la mà aixecada, però com que no se li pot donar, o sigui, no poden parlar, no es pot donar, llavors, perdó, si té algun dubte, que l'escrigui per aquí. Sí. Per què no? També us hem deixat aquí el correu, eh? També si llavors teniu dubtes, envieu un correu i acabem de resoldre el que no hagi quedat clar avui. Perquè ja no volia allargar, ja ens passem 6 minuts del temps, no voldria allargar més. En principi ja està. I si us sembla bé, ho deixem aquí, doncs. Vale? Moltes gràcies a tots per l'atenció. També una mica de disculpes pel format virtual, que no us veig les cares i a vegades doncs, no sé si ho esteu seguint o no, però bueno, qualsevol dubte que us quedi, envieu un correu electrònic i intentarem resoldre. I si no, doncs estireu del fil de mirar la web i mirar doncs, altres cursos de formació que tenim, que ja és una cosa més aprofundida, que aquí només és una petita pinzellada. Doncs vinga, de moment res més i fins demà, que demà tindreu a la Montse Bassols. Vinga, gràcies a tots. Adéu.